Bé, bona tarda. Bé, fem un acte en col·laboració amb l'Acadèmia Europea, que us explicaré, faré 5 cèntims molt breument, i la Societat Catalana de Física. Bé, l'Acadèmia Europea és una institució, una acadèmia de membres, no de societats, o de, que relativament recent, ara compleix 30 anys, i la seu està a Londres. Va ser fundada fonamentalment per la Royal Society i tractant-se d'inspirar en la National Academy of Science dels Estats Units, té una característica, és que l'Academia Europea té 22 seccions i va des de la filosofia, des de l'última a les ciències clíniques mèdiques. Això vol dir que realment ocupa tots els camps del saber. I quan jo he escrit, i recentment ho he hagut d'escriure diferents cops, quan jo parlo de ciència o de científics o de recerca, no em refereixo solament a les vostres, la majoria de la gent que està aquí, i jo, que sóc microbiòleg, em refereixo a la ciència en general, o sigui, la filosofia de qualsevol aspecte del pensament humà. I això és aquesta idea transversal. Això. Bé, l'Acadèmia Europea va ser fundada, un d'ells parlarem, Gago, Ariano Ernest Masculell, de diferents persones de l'IRC, de l'European Research Council, i fa pocs anys, en l'any 12, va decidir tenir hubs, subseus o subseus. La primera es va fer a Oslo, és una ciutat actualment a Polònia, però l'última ciutat d'influència alemanya en la Silèsia Oriental, era l'avançada, a més per cert, era una ciutat absolutament nazi, absolutament hitleriana, i va aguantar els russos 5 dies, al més es va rendir el dia 5 o el 6 de maig, quan ja pràcticament havia col·lapsat tota Alemanya. I com la frontera podia estar d'un cantó a l'altre, va caure a l'oest, llavors en van desplaçar tots els alemanys, ara no queda ni una pedra, encara que ara us digui el significat que té aquesta ciutat, és important, i la van poblar, però no amb polonesos, sinó amb ucranians i gent del centre. Bé, o sigui, actualment la població és totalment polonitzada, però té una curiositat, i és que és una ciutat que era molt culta, per exemple, té una òpera, no és el Liceu ni és a l'Escala, però una òpera bona dins d'Europa, i és la ciutat, Breslau, en la qual va donar el premi, el doctorat honoris causa a Brahms. Brahms, a diferència de molts altres, Chopin, i bueno, dirien que Beethoven, els que pagaven, no tenia cultura, era d'una família pobra i no tenia cap títol universitari, que li va fer molta gràcia, i llavors doncs, va agrair una obra. L'obra és l'obertura per una festa acadèmica, que té l'últim moviment, que és el Gaudeamus Igitur, que tots cantem. I també he d'advertir, com he escrit alguna vegada, que el Gaudeamus Igitur és una cançó de Goliardos, que és molt llarga, en la qual Brahms, o els que li fessin la lletra, va agafar solament les quatre versos primers, que acaba «Onde sint in flores», i no comencen per la, i perdoneu si algú s'ofèn, per la cinquena que diu «Vivat omnes virgine, pulcre, dolcíssima», és dir, perquè és una cançó de Goliardos, evidentment. Bé, han agafat les quatre i és l'himne universitari per essència, això va fer Brahms, a Breslau, ara actualment és Oslo. Bé, l'Acadèmia Europea va fer, jo suposo, a Breslau, a Oslo, perquè per influir sobre l'Europa Oriental. Són membres de l'Acadèmia Europea actualment uns 26 països, són pràcticament tota Europa, no som els del mercat comú, Suïssa per suposat, i dos països no pròpiament, això que són Turquia i Israel. Israel és una, és mediterrània, evidentment, però no, i Turquia, però no és, Israel no és una ciutat, no és un país europeu. Bé, la segona, estava clar que havia de ser la Mediterrània. I la Mediterrània, doncs, hi havia molts candidats, des de Lisboa, que sempre Enric, dels nostres amics, avui parlarem d'un portuguès, dels meus amics, que els escolen a Mediterrània i no tenen ni un centímetre de platja en la Mediterrània, tot és Atlàntic, però és com si hi ha Mediterrània amb tota justícia, i llavors, doncs, la Lisboa, Madrid, per suposar una de les persones que hem parlat ara amb el Rubén, doncs, Maldava va delegar a una persona perquè s'agafés la seu, no ho va aconseguir,
i Trieste, Venècia i tal. Resulta que aquí teníem a Andreu Mascolell, que va, evidentment, contra ell no es podia lluitar i la va imposar a Barcelona. Van tenir la sort de fer-lo aquí, a l'Institut, té una sèrie d'avantatges, però no depenem de l'Acadèmia Europea, encara que jo sóc membre de l'Institut d'Estudis Catalans, i us dono les gràcies en el nom, perquè ens acull, no depenem de Barcelona i de la Generalitat, encara que ens paga la Generalitat i altres, sinó depenem directament de Londres. El president actual és Sir Kletting, que és un geòleg d'Utrecht. Hi ha un, perquè 3.500 membres de l'Acadèmia Europea. Bueno, les altres dues, seus, va ser primer Bergen i després Cardiff. I teníem. Bueno, no cal dir que la més important de les quatre, per desgràcia nostra, és la de Barcelona. I es deu que tenim un personal molt dedicat, ara dono les gràcies a Doina Berg, que està aquí, a Griselda Ribas, que estan per aquí, i al Rubén i tots els col·laboradors que treballen molt, i que però és que la veritat és que Barcelona és imbatible, vull dir, tenim 8 universitats, tenim 40 centres de recerca, etcètera, o sigui, no, per molt que vulgui Bergen, tal, no es pot comparar. També és veritat que, a part que hi ha molt de turistes, és molt més fàcil arribar a Barcelona que a Bergen o a Groslau. He intentat anar-hi, has de passar-te un dia per allà volant, no a Bergen encara, però Groslau està en un lloc raríssim, està molt a prop. Bé, això ha fet que aquest hub doncs, tingui importància. Una és la conseqüència de la d'avui, que ho celebrem aquí i no se celebra en altres llocs, que també el Congrés de l'Acadèmia Europea, que cada any es feia en un lloc diferent, doncs es farà a partir d'ara, per desgràcia o sort nostra, aquí, i moltes més coses. I ens hem convertit, perquè és Barcelona, evidentment, en el nucli més important. Fins i tot, espero que no passi, perquè quan va començar el Brexit ens van preguntar si nosaltres podíem agafar els diners de la Unió Europea. Van fer els advocats un informe completíssim, no massa car, i van dir que sí, però afortunadament ni Andreu Mascolell ni jo volem que hi hagi ni Brexit o que hi hagi el que vulgui, però que està molt bé a Londres, que a més és molt més interessant. Bueno, això és el hub. I dins del hub fem com tres activitats. Aquesta serà la primera, fem des de fa molts anys, la Setmana de les Dones, a principis de març. A l'octubre fem la Disputació de Barcelona, que algú us invito a que vingueu, i a l'estiu necessitaven una, i casualment està això que jo diré perquè és el Dia Internacional de la Llum, encara que us ho he enviat a tots. I bueno, benvinguts en nom de l'Institut, som membre de l'Institut, en nom de l'Acadèmia Europea, sóc el director acadèmic, moltes gràcies a tots els col·laboradors i gràcies a vosaltres, i bueno, la sessió poden començar. Va. Explicaré tu, per allà expliques una mica. Sí, jo crec que deu de ser superflu explicar el que és la Societat Catalana de Física, i molt més aquí. El que sí voldria remarcar que creiem que una de les funcions de la societat és promocionar la física, i aquest acte ho és. Per tant, hem fet molta il·lusió, hem participat en la celebració del Dia de la Llum i hem impulsat que no sigui simplement un acte acadèmic aquí, sinó que es vagi on realment, és a dir, es produeix la ciència, que és a les universitats. No sé si sabeu, però avui hi ha hagut una conferència també emmarcada dintre d'aquests actes a l'Autònoma, i demà, és a dir, coincidint amb el temps, però no coincidirem, és a dir, amb el personal, perquè cada universitat té el seu propi ritme, és a dir, n'hi ha una a la Politècnica, a Pedralbes, i una altra Físiques, a Pedralbes. És a dir, que està bé que hi hagi competència entre la llum, que esperem que no sigui interferència. Diguem-ne, ara ja doncs, possiblement, és a dir, el millor serà començar perquè tenim una tarda molt llarga per davant, i llavors demanaria a l'Àngels que fes la presentació del primer speaker. Molt bé, bona tarda a tothom. Benvinguts. Gairebé em fa cosa presentar en Ramon Vilaseca, perquè em sembla que és molt més conegut que jo que el presento. Aleshores, doncs, tot i així, faré una petita ressenya. Primer, de l'interès i l'objectiu de la conferència, que es diu La Llum, la gran eina per a la ciència i la tecnologia. En aquesta conferència, en Ramon Vilaseca ens parlarà de, evidentment,
la importància de la llum en quant a les relacions humanes i a la capacitat de visió de les persones i de gaudir del nostre entorn i la comunicació, sinó que, a més, doncs, la llum representa una eina importantíssima en la ciència i en la tecnologia en diferents camps. En la seva conferència el que farà és un repàs d'aquestes aplicacions i objectius de què és la llum i com es treu profit de les seves propietats. En Ramon Vilaseca és catedràtic de física de la Universitat Politècnica de Catalunya, ha impartit classes de física i de fotònica en carreres d'enginyeria industrial i enginyeria física dels campus de Terrassa i de Barcelona i al mateix temps és director del màster interuniversitari de fotònica i professor del màster Erasmus Mundus Eurofotònics, el qual són impartits en col·laboració entre UPC, UAB, UB i l'ICFO. El professor Ramon Vilaseca va realitzar la seva tesi doctoral a l'Ecole Polytechnique de París del 1972 al 1976 i després va ser professor de la UAB i de la Universitat de València. Des de la seva incorporació a l'UPC el 1992 és coordinador del grup de recerca d'òptica no lineal, dinàmica no lineal i làsers. La seva recerca l'ha realitzada dins els camps de l'òptica no lineal, la dinàmica no lineal, els cristalls fotònics i l'òptica quàntica. És autor d'un llibre i més de 160 publicacions científiques en revistes internacionals i ha coordinat molts projectes de recerca estatals i europeus. A més, del 2004 al 2006 va ser director general d'universitats de la Generalitat de Catalunya i actualment és president del grup especialitzat en òptica quàntica i òptica no lineal de la Real Societat Espanyola de Física. Benvingut. Moltes gràcies per la presentació, si és tan detallada. I voldria agrair en primer lloc a l'Institut d'Estudis Catalans i en particular a la Societat Catalana de Física i a l'Acadèmia Europea que m'hagueu convidat i hagueu pogut vindre aquí i compartir aquesta estona aquí parlant de la llum i les seves aplicacions. Efectivament, no, tal com has comentat, això, la llum doncs ens és molt útil, no? Perquè diuen que el 60% de la nostra interacció és a través de la vista, però al mateix temps també és una eina que ha esdevingut molt útil per a la ciència i tecnologia. Jo sé que aquesta xerrada general doncs anirem repassant això una mica. Llavors, primer començaré per recordar perquè avui és el dia de la llum, és el 16 de maig. Després també, en lloc de fer com un llistat de totes les aplicacions i anar explicant una per una, ja que estem aquí en un ambient científic, m'ha semblat potser una mica millor explicar el per què, no? O sigui, intentar a partir de les propietats de la llum i llavors veure llavors les aplicacions, no? A partir de cada propietat veure llavors les aplicacions que se'n dedueixen per entendre-ho millor. Em sembla que serà potser més constructiu. Llavors parlaré de les diferents propietats de la llum, classificant-les d'aquesta manera i aniré mencionant les aplicacions. Si al final queda temps, parlaré una mica més en detall d'algunes aplicacions, però al principi ja les aniré mencionant per aquí. Molt bé. Llavors, per què el 16 de maig? Doncs, bueno, ja ho sabeu que és perquè el 16 de maig del 60 va funcionar el primer làser. El Maiman a Hughes Aircraft Corporation, una empresa americana, en aquells temps tenien més diners per a recerca a les empreses americanes que a les universitats. Per això. Llavors, sabeu que el predecessor va ser Einstein, que va predir el fenomen de l'emissió estimulada, un fenomen altament bonic, no? Ideal per amplificar llum, perquè t'arriba llum d'una certa freqüència, característiques, i llavors l'àtom emiteix un fotó més, diguem, una mica més d'ona, que s'afegeix mantenint exactament les mateixes característiques de direcció, freqüència, longitud d'ona, polarització, i fins i tot la mateixa fase que l'ona incident. Per tant, és un procés ideal per amplificar llum, així i que la llum així s'amplifica, és molt direccional, i molt monocromàtica, perquè, per exemple, si s'emeten diverses, diguem, imagina que s'emetissin diverses freqüències, doncs aquella que és una mica més intensa és la que aconseguirà més emissió estimulada, perquè el procés és proporcional a la intensitat de l'ona que arriba. Llavors, la llum es va purificant allà sola, perquè la que és una mica més intensa aconsegueix més emissió estimulada i va guanyant, i al final queda. Per això un làser és un dispositiu molt monocromàtic, més monocromàtic que qualsevol altre dispositiu, ja sigui un interferòmetre, etcètera. És més monocromàtic que l'interferòmetre en què està construït. Va.
Llavors, també precursors són, va ser després, el 1958, aquestes dues persones a Occident i aquestes a la Unió Soviètica van fer les prediccions teòriques de com s'havia de fer un làser. Però tal com comentàvem, com que no tenien prou diners, el van fer en una empresa. Tots ells van tindre el Premi Nobel, bueno, de fet Einstein l'havia tingut abans, per altres, com que va fer tantes coses importants, doncs ja va tindre el Premi Nobel abans. Llavors, anem a això. Per què és important la llum? Bueno, primer comencem dient que potser hi ha indicis, no?, que és important o ha agafat importància, perquè des del 2002, des del 2000 ja hi ha hagut 8 premis Nobel directe o sigui, total o parcialment relacionats amb la llum i la fotònica, no? 6 de física i 2 de química, no? Després també a Europa, el 2010 van declarar la fotònica com una de les 5 key enabling technologies per al futur. Als Estats Units van fer un National Photonics Initiative per fomentar la fotònica el 2013. I actualment que estan parlant de la National Quantum Initiative, també hi ha bastanta part d'òptica, de fotònica. A Xina, no diguem, estan invertint en moltes coses més que Occident, en moltíssimes coses, de plaques solars, fins a coses científiques d'òptica quàntica. Realment estan ja agafant el lideratge en moltes coses, no? I n'hi ha així, etc. També, llavors, des d'un altre punt de vista, per què la llum és tan important que si la UNESCO li dedica un dia i tot, no? Des d'un altre punt de vista és perquè és un dels ingredients importants del nostre món, no? Per exemple, si és en llenguatge senzill, si diem el món tenim matèria, no? Diferents tipus, inanimada o animada, i dispositius, etc. Podem incloure-hi les persones també, no? I llavors tenim... Ai, no passa aquí. Les interaccions, no? Tot això interacciona, s'ha de relacionar, no? Les interaccions, tenim les interaccions de contacte, no? Que podem tocar, o això segur que això ha de fer contacte perquè funcioni, eh? Aquestes són molt importants i moltes coses es fan per contacte, però moltíssimes altres coses es fan a distància, diguem, no? I llavors aquesta distància, això venen les interaccions. Llavors aquestes interaccions, clar, què tenim? La interacció gravitatòria és molt feble, no? Entre dues coses aquí no notem res, necessitem planetes i forats negres i coses perquè es noti una mica la interacció gravitatòria, no? Almenys al nostre planeta, però a l'espai, al cosmos, hi ha zones en què es nota més. Allò. Després tenim les interaccions nuclears, les interaccions fortes, diguem, però estan en el nucli, que serveixen perquè el nucli sigui petit i tal, però bueno, ja no es manifesten gaire després en activitats o coses de la vida nostra, no? Llavors, queda, en canvi, el camp electromagnètic, les zones electromagnètiques, aquestes sí que són les que més estan adaptades per a aquesta comunicació amb la matèria entre persones. Sí, perquè, de fet, pensem que la matèria, des de la biològica, és un munt de càrregues elèctriques, electrons, protons i tal, no? Llavors, una càrrega elèctrica crea un camp, no? Llavors, només cal que sacsegem la càrrega, creem un dipol, que llavors ja això sacseja el camp elèctric i genera una ona que es propaga, no? I viceversa, si arriba una ona, s'accedeix als electrons de la matèria i provoca canvis, etc. Per això, diguem, la relació, diguem, entre la llum i la matèria és molt natural, no? Són càrregues que interaccionen, que creen camps i viceversa, no? Per això és important, diguem, no? Llavors, i per això, doncs, han sorgit tota una sèrie d'aplicacions que a mi m'agrada classificar-les de la següent manera, no? Primer, les aplicacions quan la llum juga un paper passiu, que no és d'observador, de notari, diguem, no? Després hi ha aplicacions en què la llum juga un paper actiu, que fa coses, i transforma coses i fa accions, no? I després, bueno, i també potser llavors val la pena mencionar específicament nous camps que han sorgit aquests últims anys de manera en força, que potser val la pena mencionar, incloent els dos aspectes relacionats, no? Dintre el primer, un paper passiu és... ja sé, per exemple, tindre informació espacial i cinemàtica, és a dir, dimensions, formes, velocitats, distàncies, o per analitzar la composició, de quina composició està feta, no? Aquí, per exemple, l'espectroscopia, no? Que és l'eina tan important per la química i per la biologia, etc. I després, del punt de vista actiu, doncs, per exemple, els camps en què actuem, els camps en què potser més principal seria processant de materials, tall, soldadura, marcatge, perforació, etc., no? De materials, des de materials inorgànics, des de cotxes o coses, fins a materials orgànics, energia, enllumenat, no? Enllumenat, allò, transport, propulsió de coses, de l'energia, els LEDs, les plaques solars i altres coses. I després, i també l'altre camp també important, és la transmissió i processat de la informació, les comunicacions òptiques per fibra òptica, etc.
no sé què. I com a camps nous, doncs estan sorgint bastants, perquè tenim la nanofotònica, que també s'ajuda en certes coses de la plasmònica, que també és com una nova ciència, la biofotònica, cada vegada més, diguem, en la biomedicina, a part de raigs X i ressonàncies magnètiques, etc., cada vegada hi ha més llum, no? I les noves científiques aplicacions que van sorgir, que de moment són científiques i que algun dia potser també acabaran en aplicacions pràctiques, des de la informació quàntica, els pulsos ultracurts d'attosegon, els pulsos ultrapotents de fins a l'exawatt, ja ho parlarem una mica més, metrologia, la superresolució en microscopia, els rellotges atòmics, la detecció d'ones gravitacionals, nous materials, materials metamaterials òptics, etc. O sigui, doncs hi ha molta efervescència, molta vida. Doncs bé, tal com m'he dit, en lloc d'anar llistant una per una i donant exemples, que també estaria bé, farem aquest exercici de començar per veure les propietats de la llum i llavors anar veient quines propietats van donar en lloc, no? De fet, sempre no serà mai una sola propietat, no? Sempre seran diverses, però bueno, farem la més important, no? Cada vegada. Doncs, va, intentem fer aquest exercici mental. Primer, recordem breument que la llum és una ona electromagnètica, no? Que si fem una foto fixa, doncs tenim la longitud d'ona. Si ho deixem passar en funció del temps en un punt, doncs tenim la freqüència d'oscil·lació i que la longitud d'ona multiplicada per la freqüència ens dona la velocitat de propagació de l'ona, que és la velocitat de la llum, que en el buit és C, 300.000 km per segon, o dintre d'un medi s'ha de dividir per l'índex de refracció. O sigui que són lambda i nu són inversament proporcionals. Va. Amb això ja en tenim prou per començar i anar veient, per exemple, les propietats que els dic geomètriques o cinemàtiques. No? Quines són aquestes? Doncs anem començant. La primera seria que la llum es propaga rectilíniament. Una ona, almenys amb el làser, almenys és el làser, que és molt direccional, gràcies a les propietats de l'emissió estimulada. Llavors, l'únic límit que té és la difracció. Llavors, això ja ens dona idees de que podem fer coses per alineament de coses, etc. No? Llavors, per exemple, doncs, hi ha molts sensors a la indústria per veure aquí barreres, per quan una peça, una cadena de producció passa per un lloc, paral·la, etc., per mesurar perfils, etc. Per això, mesurar així, fer perfils de coses, fer perfils de peces, etc., o en un microscopi de força atòmica per veure com el cantilever aquest es va bellugant, doncs, amb el làser de la reflexió aquí es va registrant aquí els moviments del cantilever, etc. Val, si són exemples molt obvis. No? Una altra propietat. La llum és la cosa que va més ràpid que hi ha. No? És la velocitat de la llum aquesta, que és menor dintre d'un material. Avui en dia, en materials, la llum s'ha arribat a fer-la anar només a 16 metres per segon, inclús també s'ha arribat a parar la llum i emmagatzemar la seva informació en els àtoms, en la matèria, i després tornar-ho a engegar, o sigui que aquesta informació torni a aparèixer en forma de llum. Però bueno, a part d'aquestes coses sofisticades, diguem, no? S'ha arribat, té la màxima velocitat possible, llavors ja no fa falta dir nada més, no? Com diu el Cruyff, doncs això és útil per les comunicacions òptiques, no? Per transmetre informació a distàncies o inclús dintre dels xips, etc. No? Després, les freqüències de la llum són molt altes, no? Aquestes molts hercis, no? Altes, tan altes que l'electrònica no hi arriba, no té oscil·ladors a tantes freqüències tan altes, no? I a més és un rang molt ampli i continu, no? Si ho mirem a l'espectre, si el recordem, doncs, amb freqüències a dalt i longituds d'ona avall, perquè són inversament proporcionals, tenim el domini òptic, que abans hi ha el domini de microones, radiofreqüències, etc., i per damunt hi ha els raigs X, etc. Es considera domini òptic no sols el visible, sinó l'infrared i l'ultraviolat també. Tots aquests es considera el domini òptic perquè, del punt de vista de la seva generació, detecció i el tipus d'efectes que fa sobre els materials, es considera com una única àrea. No? Molt bé. Llavors, aquestes freqüències es poden tindre soles o superposant-les per formar pulsos. No? Llavors, realment, gràcies a la llum làser, per exemple, el ser per l'emissió estimulada, pot arribar a ser molt monocromàtica. El rècord s'ha aconseguit avui en dia que l'amplada en l'emissió, l'espectre, dividit per la freqüència, o sigui, diguem, l'error relatiu, és 10 a la menys 14. O sigui, es té llum amb 14 xifres decimals que s'arriba a precisar la llum d'un làser. No la d'aquest baratet de 3 euros i tal, no? però tot i així, els làsers barats, la freqüència està precisada com amb 3 xifres decimals o 4 fàcilment.
Això, per exemple, llavors el Premi Nobel Heinz, que li van donar el Premi Nobel, per exemple, va mesurar aquesta transició de l'àtom d'hidrogen amb un làser amb aquesta freqüència estabilitzada, llavors va poder mesurar amb una transició a dos fotons aquesta freqüència de la transició amb 14 xifres significatives, no? Que això permet fins i tot veure si hi ha la influència de l'expansió de l'univers, en les freqüències de les òrbites atòmiques, etc. Continuem. Això era un extrem llum molt, molt monocromàtica, però si superposem moltes freqüències podem arribar a tindre polsos molt curts. O dit d'una altra manera, com més alta és la freqüència, més ràpid la podem modular. O sigui, perquè si és lenta, doncs clar, hauràs de fer uns pulsos més lents. Però si és molt ràpida, llavors tu la pots modular més ràpid, no? I has de fer pulsos més curts, no? I en particular, quan es fan pulsos ultracurts, avui en dia s'ha aconseguit, doncs, pulsos de mil·lisegons, microsegons, nanosegons, picosegons, femtosegons, i s'ha arribat als attosegons. El rècord Guinness actual és 53 attosegons, de fa menys d'un any o així. Que realment pensem que el temps que triga un electró a fer una òrbita a l'àtom d'hidrogen és més que això, són 100 i pico attosegons. O sigui, avui en dia amb això ja es poden fer, diguem, fotos, poden seguir els electrons en els àtoms i molècules, les reaccions químiques, no? Es poden seguir, diguem, a temps real, diguem, aquesta eina. Llavors, a més, com a conseqüència d'això, també, clar, amb aquests polsos, amb aquesta modulació molt ràpida, podem tindre molta resolució en mesura de temps, no? I de distàncies, però ens dit de distàncies no per interferometria, sinó aquí, diguem, mesurant el temps que triga una senyal o una modulació anar i tornar, el temps de vol, que es diu. Això sol ja podem fer. Llavors, per exemple, exemples d'això, doncs, en tinc un aquí, per exemple aquest d'aquí, imaginem que sóc un arquitecte, doncs m'he comprat això i dic, a veure quina distància d'aquí hi ha. 6,37 metres, no? 6 metres i 37 centímetres. I us asseguro que és molt precís. Llavors, doncs, tancaré. Doncs això és, aquesta llum surt, és modulada molt ràpidament i aquesta modulació va i torna, i això mesura el temps que ha trigat a anar i tornar. I amb això té aquesta precisió, no? És impressionant, però és així. No? Llavors, el mateix ha fet, per exemple, aquest arquitecte aquí de la UPC, enviant polsos aquí sobre la Sagrada Família, polsos que van rebotant, van mirar la distància i va fer, doncs, un mapa 3D de la Sagrada Família a l'interior, o uns van fer, per exemple, despetjades de titanosaures a Fumanya, al Berguedà, que ja té unes 3.500 petjades i que dissortadament estan desapareixent per l'erosió i la Generalitat diu que no té prou diners per protegir-ho. Llavors, almenys s'han fet aquests estudis tridimensionals, aquestes representacions tridimensionals, no? amb una metralleta anar disparant polsos làsers i avui en dia es disposa de representacions tridimensionals que potser és l'única cosa que quedarà pel futur, no? I les fotos, no? I les fotos. Per fer fotos, per exemple, a Nova Orleans, quan es va veure les inundacions, des d'un... O, per exemple, a Medieval Cities, trobades a Camboya, a prop d'Angkor Wat, etc. Obtingudes amb LIDAR. Què és això de LIDAR? LIDAR és Light Detection and Ranging, no? Que és per mesurar, doncs, per detectar coses a distància i mesurar distàncies i analitzar també, etc. Llavors, el LIDAR ho dic també perquè avui en dia un dels temes així nous, actuals, de futur, és el LIDAR pels cars autònoms. No? Avui en dia, segons que estan també estudiant, cada vegada tindre més automàtics els cotxes, però tan automàtics que en el futur inclús vagin sols. No? Doncs el LIDAR és necessari perquè els sensors d'ultrasons són molt bons, molt sensibles, però a curta distància, només quan estàs molt a prop per aparcar i tal. Els que hi ha de microones, els radars de microones, però si són més ràpids i escanegen més, però no tenen gaire resolució espacial. Llavors necessitem la llum, que té la longitud d'ona més curta i tal, doncs farà millor resolució espacial i llavors, doncs, llavors, per exemple, poden tindrem, això s'estan fent proves, imatges que es poden veure també disparant punts, no? Allà, tot amb metralleta de punts, es pot tindre doncs, la situació de les coses, inclús per mesurar les distàncies, i que les distàncies estan representades per diferents colors, no? També doncs, la llum, modulant la llum, també es poden fer les connexions interxips, no? en els ordenadors actuals, etc. Va, diguem una altra cosa. Per exemple, anem ara a les longituds d'ona, que és la distància entre les màximes. Clar, són molt curtes, entre 10 i 10 a 5 nanòmetres. I també un rang molt ampli i continu. No? Llavors, es permet també molta resolució en mesura de distàncies, més resolució encara, per mètodes interferomètrics. Què vol dir això? No? Pues imaginem que aquí hi ha una peça
que s'està bellugant molt poquet o està vibrant o el que sigui, no? O volem fer aquí el perfil d'aquí. Doncs, llavors fem una ona molt monocromàtica i molt coherent, fem una referència aquí, llavors la llum que va rebota i la que torna, clar, aquí se superposa aquí amb la referència que estava aquí, no? Llavors aquí fa unes interferències. Si això es belluga una mica, clar, es desplaçarà l'ona i canviaran les interferències i notarem aquí un canvi en la intensitat. I l'important és que no cal que es desplaci una longitud d'ona, no? Que seria unes dècimes de micra. Que només que es desplaci un menys, molt menys, ja es nota. No? Llavors, avui en dia el que s'ha arribat, que s'han obtingut variacions, s'han mesurat a la resolució màxima a lambda sobre 8.000. O sigui, una 8.000èsima de longitud d'ona de llum ja s'ha arribat a mesurar. No? O sigui, un punt un nanòmetre. Això almenys en superfícies planes. No? Si és molt rugosa, llavors és més complicat perquè la llum rebota a diferents llocs i tal. No? Però depèn. Amb això, doncs tot això, que aquí és l'esquema, això, per exemple, aquestes empreses, com aquesta spin-off de la UPC, doncs ho posen dintre d'un microscopi i per mètodes confocals i interferomètrics doncs fan perfils de peces, etc., també en gran resolució. Això mateix s'ha utilitzat també el LIGO i el VIRGO per detectar les ones gravitacionals. També és com un interferòmetre i Michelson de 4,2 quilòmetres i també una ona que va i ve, a veure si veu variacions en la distància entre una massa que està aquí, una massa que està aquí i una massa que està en un altre lloc. No? Si hi ha variacions en la distància degut a les ones gravitacionals que canvien les longituds, etc. Doncs això aquí, bueno, és increïble, no? Perquè s'han mesurat variacions de longitud relatives que afecten la 21 xifra decimal de la distància entre els dos llocs. No? S'han mesurat variacions de la 10.000èsima part del diàmetre d'un protó. No? Costa de creure, eh? Però jo a vegades també, segons com em desperto, penso, no sé si... Perquè realment costa de creure, eh? Però bueno, sembla que és veritat. Eh? Llavors, aquí, llavors, per fer això, doncs, han augmentat moltíssim la potència del làser aquí, fins a centenars de watts, però aquí llavors han posat uns miralls molt reflectants aquí perquè la ona reflecti moltes vegades i pugi la potència a 100 kW. Tot això és per reduir el soroll quàntic, no? De les fluctuacions quàntiques que mencionarem, que com més intensitat són relativament més petites, no? I així s'ha aconseguit tot això, etc. I a més també, si la ona reflexa moltes vegades, és més precís perquè... Més sensible, perquè si varia una mica la longitud, com que la ona rebota moltes vegades, produeix més efecte en les interferències. Bueno, això també, combinant la interferència amb allò que diuen dels polsos curts, hi ha, per exemple, l'Optical Coherence Tomography, que utilitzant polsos de femtosegons, es fan, per exemple, imatges de la retina superficials i en profunditat, enviant polsos que es van rebotant a les diferents profunditats i anar mesurant també el retorn, doncs s'arriba a fer que a penetrar, no, a diferents profunditats en la matèria i val això. Això, per exemple, és la retina meva, dels meus dos ulls. També he fet això. Després, seguim. També, llavors, els longituds, sabeu que quan focalitzem la llum, perquè moltes coses, per tallar, per soldar, etc., s'ha de focalitzar la llum. No? Llavors, es pot focalitzar en una cosa molt petita? Bé, ja sabem que per la difracció i tot això, mai podem focalitzar la llum en una zona menor que l'anda mitjos. Això és el més petit que podem fer. Bé, de fet ja és molt petit, perquè l'anda són dècimes de micra, doncs, i realment ja és molt petit i podem fer ja moltes coses. No? Es pot concentrar moltíssim l'energia allò per tallar, per soldar, etc. No? Però bé, val la pena també dir que fins i tot això s'ha superat. Un dels Premis Nobel de Química, el 2014, han fet mètodes per superar, almenys en la microscopia, per biologia i tal, de superar, o sigui, de veure coses més petites que l'anda mitjos. Per exemple, van ser aquests tres Premis Nobel que van inventar aquest mètode o aquest, per veure coses, diu, per superresolució, de més petites que mitja l'anda. És un mètode molt curiós, per exemple, aquest, que primer exciten una zona, però després amb un altre pols làser en forma d'anell, desexciten els voltants. I llavors tot el que queda l'excitació queda només en una zona molt petita i llavors es té més resolució. Hauríem de parlar en més detall, però vull dir, són coses d'idees d'aquesta manera. No? O altre mètode, hi ha diversos mètodes d'aquest. Llavors, si comparem el confocal, que ja és molt bo, que ja és molt bo,
Doncs, i aquí amb aquest mètode d'estet és bastant millor, com focal, i aquest es veuen coses. Això és molt important perquè, clar, per arribar a veure elements dins de la cèl·lula, per veure virus, bactèries, virus, cada vegada que guanyem una mica, i amb això s'ha arribat a 20 o 30 nanòmetres. No? Això permet veure doncs, animalets, diguem, d'aquests elements més petits cada vegada que no podries veure sense això. Més coses. No? Poder de focalització. Però bueno, aquí, aviam, abans no sé si ho he barrejat una mica, el poder resolutiu d'imatges és quan preníem una, quan fèiem una imatge, no? Allà era l'endemig, o sigui, quan focalitzem la llum, no és l'endemig, és l'anda. No? Llavors, bueno, abans potser ho he barrejat una mica. No? Llavors, també és un poder de focalització ja, déu-n'hi-do, el que podem concentrar l'energia en aquesta zona petita. No? Això, va. Sí, més coses, això és freqüència, longitudona, polarització. La llum també admet diferents polaritzacions i la podem controlar molt bé, polaritzacions circulars, lineals, circulars, etc., que és molt, molt interessant, és molt, és molt bo per mesurar anisotropies en materials, per mesurar tensions, etc. A més, totes aquestes paràmetres, freqüència i longitud, disposem de dispositius per poder-los mesurar tots amb altíssima resolució. I finalment, també hi ha el principi de superposició, que de fet aquí ja l'heu utilitzat, no? Que els feixos de llum es poden creuar entre si. Això és perquè l'equació d'ones, les equacions de Maxwell, no? Que són lineals, diguem, no? Almenys quan estem en medis lineals. Si hi hagués medis no lineals, llavors no seria així. Què vol dir que els feixos de llum es poden creuar? Pues que si tenen dos feixos de llum, aquí fan interferències, però una vegada s'han separat, com si res hagués passat. Un no influencia l'altre. Això també és molt important, ens fa entendre les comunicacions òptiques actuals. No? Ens fa entendre que puguem posar, per exemple, 100 converses simultànies amb una fibra òptica que va als Estats Units, no? Per allà per l'oceà Atlàntic, cada una amb una portadora d'una longitud d'ona lleugerament diferent, només separades per un nanòmetre entre una i l'altra, o menys d'un nanòmetre, i van totes juntes per dins de la fibra i arriben al final i les podem separar. I com si res hagués passat, les podem separar amb una xarxa de difracció o diferents elements. No? O sigui que, diguem, no s'han molestat entre si i les nostres converses no s'han barrejat. No? Això amb corrents elèctrics i tal, amb electrons, doncs costaria molt més de fer. Això eren les propietats cinemàtiques. Ara anem a posar una mica de dinàmica, no? D'energies, moments i tot això. No? Llavors, parlem, per exemple, de la intensitat de les ones. Conceptualment, no hi ha cap límit teòric que limiti la intensitat d'una ona electromagnètica. La pots fer tan forta, tan intenta com puguis, diguem-ho així, no? com puguis generar-la. No? Llavors, pot ser des de tan petita, des de generar un sol fotó, i si hi ha generadors de fotons a demanda, dic, vull un fotó ara, pum, no? Això, per exemple, per efectes quàntics, com làsers superpotents, per exemple, per les fàbriques de cotxes de 10 o 100 kW en emissió contínua, o làsers pulsats, que arriben allò mega, giga, tera, peta, petawatts, que es deu a la 15 watts, i avui en dia hi ha projectes europeus ja, que estan ja dissenyats i estan en marxa començant per arribar al exawatt, no? 10 a la 18 watts. Això serien polsos supercurts, o sigui, molta potència en polsos molt curts. No? Tot això s'està investigant ara, en parlarem després. No? Llavors això, doncs, en la baixa potència, permet fer doncs, sensors molt sensibles, tindre fotons disponibles per a experiments d'informació quàntica, etc. I l'alta potència, tal com hem dit, per processar de materials, per transport d'energia i per fer, amb aquestes potències, nova física, fusió nuclear i altres coses. Per exemple, això, no? Per exemple, per soldadures a les fàbriques de cotxes, a les fàbriques d'avions de l'Airbus 380... I també una cosa curiosa, que els pulsos molt curts, de nanosegons, picosegons i sobretot de femtosegons, va molt bé perquè són curts i potents. Llavors, quan actuen, són tan potents que fan la feina aviat, diguem, volatilitzen la matèria ho sabeu, i volatilitzen molt ràpid, no? Per absorció multifotònica, etc. I llavors de seguit s'acaba. Amb qual cosa no tenen temps per escalfar el material, per comunicar massa calor innecessària al material. Llavors, per exemple, per netejar aquests estents, aquestes coses que es posen a les venes quan has tingut un infart, que queden així, en base de polsos de femtosegons, es volatilitza tot això i queda net. I no fon els costats i torna a fer rebaves i tal. No? Molt bé, no?
També amb pulsos de femtosegons podem treballar la còrnea, molt des de la còrnea, perquè són pulsos tan curts que no escalfen la còrnea i no la deterioren. Arriba el puls, vaporitza una mica de material i ja està, i no s'ha escalfat, etc. També, si ens avorrim, podem gravar lletres en un cabell humà, per exemple, etc. Això no és només... Però aquestes coses també, d'aquests tractaments de soldar, tallar, ho podem fer també en biologia, de fer operacions de cirurgia al cervell, tallar neurones, etc. També parlant encara d'energia, també s'ha proposat, per exemple, captar energia per plaques solars i llavors enviar-la amb feixos de llum a la Terra, a llocs on es necessiti, o al revés. O també una cosa que s'està estudiant, i gent que ho estudia, d'utilitzar com unes naus, però petites, a vegades parla des de centímetres fins a petites, però en lloc de fumar-los hi ha uns dipòsits enormes de combustible que hagin de pujar amunt i lluitar contra la gravetat i tal, enxufar-los des de la Terra, un làser per darrere, bum, bum, o sigui, el satèl·lit, la nau, no porta gens de combustible, el combustible és l'energia amb la ona, que des de la Terra l'enxufes pel cul, diguem, i llavors el vas fent amunt, i amb això inclús esperen que podran enviar coses petites molt més ràpid, doncs el planeta Mar o allà en sigui, no sé, veurem. La fusió nuclear, no? Són pulsos de nanosegons, han de ser una mica llargs i molt potents, del terawatt. El 2014 van aconseguir guany per primera vegada, però no encara una reacció en cadena. I tothom està esperant a veure si ho aconsegueixen ja, però és difícil. És difícil. Això és disparant molts làsers sobre una pastilla de deuteri titri per comprimir-la i que faci la fusió nuclear. Això parlant de la potència, això per exemple és l'evolució en els anys, això és la potència en el punt de focalització, allò que en diem. Imaginem el làser i una lent i ho focalitzes. La potència en el punt de focalització amb la millor lent, no? Llavors, avui en dia, això són els mètodes per fer pulsos de llum, eren els habituals. Després hi havia aquest chirp pulse amplification, que va permetre augmentar la potència. I ara estem per aquí. I l'ELI és l'Extreme Light Infrastructure. Són aquest projecte europeu de construir a Romania, Txèquia i Hongria doncs, elements, jo, hi ha doncs, laboratoris on hi hagi aquests pulsos d'arribar al petawatt i a l'exawatt. Bueno, perdó, el petawatt, no ho he dit abans, el petawatt inclús hi ha a Espanya, no? A Salamanca tenen un làser de petawatt, que en Luis Rosso, com us el coneixeu, és el director del centre làser de Salamanca, tenen un làser de petawatt, no? que amb el seu nom indica ja peta. No? Doncs, fixeu-vos, aquí s'estan superant límits interessants. Aquí, per exemple, aquí és el límit, és l'energia en repòs d'un electró. Doncs aquí vol dir que amb aquesta llum focalitzada, amb un electró li podríem comunicar tanta energia com la seva energia en repòs degut a la seva massa. No? Aquí seria el mateix amb un propó, com un protó. Podríem comunicar tanta energia com l'energia en repòs d'un protó. No? Aquí, a partir del 10 a la 29, ja podríem polaritzar el buit, és a dir, el buit, que sembla que està buit, però hi ha tot allò de la teoria relativista, no? De que hi ha el mar de partícules, mar d'electrons, de Dirac, etc. Llavors, amb la llum, si és molt potent, es considera que es podria polaritzar el buit, és a dir, fer sortir parelles electro, parelles virtuals d'electró-positró del buit. No? Fins i tot es parla que, degut a aquest mar de partícules del buit, el buit té un índex de refracció molt petit, però que amb feixos molt potents el buit podria actuar com un medi més, no? Amb un cert índex de refracció. Val. També he dit una cosa curiosa que a Luis Rosso de Salamanca li agrada molt d'explicar, és que hi ha aquest límit actual, ja s'està en límit, que quan focalitzen un d'aquests pulsos, posem de petawatt, en un punt, això seria el puls focalitzat en una zona, l'energia electromagnètica de la llum en aquella zona, en el puls, és tan gran com l'energia de la matèria. Imagina que aquí tinguéssim un pèl, un cabell humà o un altre material. Doncs tots aquests àtoms tenen una massa. Si ho multipliquem per C quadrat, seria l'energia associada a la massa en repòs. No? Doncs, hi arriba a haver més energia ja en aquell punt de llum focalitzat que l'energia en repòs d'aquella matèria. No? Seguim. Bueno, el moment lineal també és molt important de la llum, de moltes aplicacions. No? Que és molt menor que l'energia, que la potència, perquè el moment lineal és igual a l'energia dividit per la velocitat de la llum. Llavors, respecte de coses macroscòpiques, és molt petit. Això ho sabem també perquè, si faig així, no noto cap efecte. No? O quan sortim al sol, no notem la calor, notem l'energia, però no notem l'impuls. No? Això vol dir que és petit. I això és molt bo per a sensors, perquè fa que sigui un sensor que no...
que no aixafi la peça, no? Si vols sensar coses petites, rebota i no li fa cap impuls, no trenca peces delicades. Ara bé, respecte d'un àtom, d'una cèl·lula, d'una partícula, d'un element intracel·lular, etc., allò sí que és relativament important el moment de la llum. I podem, per exemple, disparant llum contra àtoms, com que si absorbeixen la llum, absorbiran la quantitat de moviment, i s'arriba a parar, a atrapar i parar els àtoms i refredar-los, que es diu. No? I això ha portat doncs, a això, a atrapar àtoms, a fer experiments de Bose-Einstein Condensation, que van tindre el Premi Nobel, a fer rellotges atòmics d'altíssima resolució, amb xarxes d'àtoms, etc. No? Els rellotges atòmics amb àtoms freds són molt, molt més precisos. També a fer pinces òptiques, perquè és, també si la llum la focalitzes molt fort, també, degut al moment, hi ha un gradient de forces que atrau la partícula cap al punt de focalització. No? Això permet fer les pinces òptiques. Eh? També per atrapar àtoms, per atrapar elements intercel·lulars, per atrapar molècules de DNA, etc. No? I també per l'acceleració de partícules. Així és, en lloc d'anar al CERN, es podrà fer en el futur amb làsers. Per exemple, la condensació de Bose-Einstein, que hi ha camps magnètics, però podeu veure aquí 6 feixos de llum, que aquests feixos de llum atrapen els àtoms allà i els refreden i els tenen aquí, etc. Això, les pinces òptiques també serveixen per atrapar àtoms, per atrapar una molècula de DNA agafada aquí entre dues microsferes i mesurar les forces, tirar el DNA i mesurar les forces que són de l'ordre del pico Newton, etc. Aquí veiem aquí, per exemple, com amb llum aquí, aquests grup de la UV, atrapa partícules amb la llum, atrapa una partícula, atrapa una altra partícula, etc. No? Fer forces sobre glòbuls rojos de la sang, més forces sobre cèl·lules, etc., amb aquestes pinces òptiques, etc. Igualment, el moment angular també en pot tenir si és llum polaritzada circular i també és comparativament menor i també és molt interessant per aplicacions. La llum no té càrrega elèctrica, per tant, és insensible a camps elèctrics, pot travessar, passar a prop de línies d'alta tensió i no li passa res. Té massa zero, no? Si es pot definir, si és que es pot definir la massa, vol dir que és poc sensible a la gravetat, tot i que, tal com hem dit, a nivell de l'univers sí que hi ha lents gravitatòries, hi ha forats negres i coses que ja sí, però a nivell del nostre planeta. Tot i així, els rellotges atòmics són tan precisos avui en dia que si agafen el rellotge, que hi ha àtoms, no? Controlats amb llum, si els aixequen un metre, ja noten variacions en la freqüència de les òrbites degut a la relativitat general, a la influència de la gravetat, no? Del camp magnètic terrestre. Llavors, queden les propietats quàntiques, no? També molt importants. Hi ha la dualitat ona-partícula, no? Que l'energia de la llum sempre són, oblidem aquest mig, són múltiples d'aquesta quantitat bàsica i el moment també d'aquesta, amb la qual cosa, quan nosaltres detectem la llum, només podem mesurar aquestes quantitats d'energia. Llavors, un pot pensar que la llum és com una bola que arriba i fum castanya, i no és així. No? És la dualitat d'una corpúscula, sinó que la llum es propaga com una ona, com la ona clàssica, i explora tot l'espai, i només és l'últim moment que col·lapsa en el detector i tota aquesta energia, diguem, xarrupa aquesta energia d'un fotó en el detector. Això es veu, per exemple, aquí, quan anem a baixa intensitat, cada píxel doncs detecta un fotó o no el detecta, però el que no pot fer és detectar 0,3 fotons. No? Per això llavors fa aquesta gran velocitat. Això fa coses divertides, com per exemple quan una llum la dividim en dos, l'ona explora els dos camps, però al final no es detecta mig fotó aquí i mig fotó aquí, sinó que col·lapsa en un sol dels detectors a l'últim moment. No? Veieu aquí que els dos detectors mai donen una senyal al mateix temps, sempre és l'energia d'un fotó a diferents moments. Això es fa fins i tot si juguem amb la polarització. Si tenim una polarització a 45 graus i aquest desvia una polarització cap aquí i l'altra cap allà, doncs l'ona, el fotó, explora els dos camins i al final inclús la polarització gira i col·lapsa en una sola. No està aquesta polarització aquí i l'altra allà. No? Gira perquè el fotó no es trenqui en dos. No? Això és un dels fets més sorprenents potser de la física quàntica i és la base de la criptografia. Perquè la criptografia, per exemple, si la baséssim en la polarització, clar, tu, si tu mesures, si l'espia, diguem, que detecta amb el seu detector, nota una polarització així, mai saps si és que arribava així, o havia arribat així i a l'últim moment ha col·lapsat així, o havia arribat així i a l'últim moment ha col·lapsat així. No? Jo sempre tindrà aquesta incertesa i mai podrà copiar bé les coses, no? I a més se'l podrà descobrir. No? Parlant d'això de criptografia, hi ha els xinesos, ja parlant dels xinesos, i han fet
ara, un guany, l'any passat, o sigui, guany, això és del febrer del 2018, han transmès la Quantum Key Distribution per criptografia, la distribució de les claus aquestes secretes per criptografia, des de la Xina fins a Àustria. O sigui, han distribuït quànticament per satèl·lits, allò, no? Han aconseguit mantenir. I ara hi ha molts plans per fer el mateix distribució claus de distribuir claus en el planeta per criptografia, diferents plans per al futur immediat. No? Aquest 1/5 és un camp, un valor residual, que és el camp electromagnètic residual del buit, que resulta que en el buit no és buit del tot. Abans hi havia l'èter, es va treure l'èter, però ara hi ha aquests camps electromagnètics residuals que contribueix a l'energia de l'univers, l'energia fosca, i que aquest camp residual provoca l'emissió espontània, i comença l'emissió espontània perquè dona cops als electrons de l'àtom. Una altra cosa potser poc coneguda és que el principi d'incertesa no sols s'aplica a les partícules, a la posició i moment, s'aplica a la llum també. Entre l'aspecte corpuscular, el número de fotons, i l'aspecte ondulatori, la fase de l'ona, també els operadors corresponents quàntics no commuten. I llavors també hi ha una relació d'incertesa. Per tant, no es pot conèixer igual, al mateix temps igualment bé l'aspecte, per exemple, l'amplitud de l'ona i la fase. Hi ha una incertesa en l'amplitud i una incertesa en la fase. Que a mesura que augmenta la intensitat de l'ona és relativament més petita. També va creixent, però creix més a poc a poc. No? Llavors, això seria per un estat coherent. Un estat comprimit seria quan, clar, en aquest producte, podem tindre un estat comprimit en amplitud quan l'amplitud estigui més ben definida, i llavors la fase més mal definida, o estat comprimit en fase quan la fase estigui més ben definida i l'amplitud menys definida. Llavors, això, per exemple, en el LIGO, una de les idees que tenen per millorar la resolució en el futur i veure tal, és utilitzar llum comprimida, llum quàntica comprimida, comprimida en fase. Perquè si està comprimida en fase vol dir que sabem més exactament quan passa per zero tal, i es poden fer interferències millors. Llavors, també les interferències aquestes encara seran més resolutives. De fet, la gent de l'ICFO, del LIGO, són els que fan investigació sobre llum comprimida i és que han aconseguit, o gent que treballa amb ells, perdó, alemanys que treballen amb ells, han aconseguit els valors màxims de reducció de compressió de les fluctuacions. Després, amb la llum podem fer, per informació quàntica, podem fer qubits, per exemple, amb els dos estats de polarització, podem fer un bit quàntic, podem fer l'entrellaçament quàntic. L'entrellaçament quàntic és molt natural a la llum, perquè hi ha un fenomen no lineal que és aquest, que un fotó es pot dividir en dos, un cristall, un fotó es divideix en dos, però clar, aquests dos, com que han nascut de la mateixa mare, diguem, han de conservar el moment angular, etc. No? Llavors, si aquests van molt lluny, i fem una mesura, per exemple, de la seva polarització i tal, quan mesurem aquest, a partir d'aquell moment, ja sabrem el que ha de donar l'altre, no? Per conservació del moment angular. Llavors això va ser aquelles paradoxes d'Einstein, Podolsky i Rosen, de com pot ser que una mesura en un lloc afecti instantàneament en un altre lloc que millor està a la quinta forca i tal, no? Pues és així, aquest món és així, no? Una mesura en un lloc afecta instantàneament a mesures que puguin fer a altres llocs. No? Avui en dia no es fa entrellaçament de dos fotons, sinó s'ha aconseguit de 10 fotons, anar fent així amb cristalls d'aquestos, anar-los barrejant. S'ha aconseguit també fer entrellaçament amb àtoms, amb 20 àtoms, també, però la llum no són amb llum, però la llum hi juga un paper molt important perquè és el que fa els acoplaments entre els àtoms, etc. No? I també per llegir l'estat dels àtoms, etc. També s'han fet, per exemple, 51 àtoms, tots així, posats aquí per fer computació quàntica i simulació quàntica, etc. Llavors són àtoms, però la llum també juga un paper molt important perquè atrapa els àtoms, els prepara en un estat determinat, els fa interaccionar entre si, els llegeix, etc. O sigui que la llum juga un paper molt important en tot això. També els xinesos, també altra vegada, han fet també teleportació quàntica fins a 1.400 quilòmetres. No? Abans s'havia fet a les Illes Canàries una mica menys, però els xinesos ja han passat davant i tal. No? És impressionant. I finalment, l'optomecànica, que és l'acoblament fotó-fonó, que avui en dia, per exemple, si aquesta llum vibra en aquesta cavitat i el mirall està aquí aguantat així, el mirall també es posarà a vibrar i llavors tindrem un acoblament fotó-fonó. Tots dos vibracions estan quantificades i pot haver un acoblament entre ells que pot passar a diferents estructures i que augmenta les possibilitats d'informació quàntica o d'altres coses o d'aplicacions pràctiques. Bueno, last but not least queda les propietats de la interacció llum-matèria. De fet, una mica les hem anat mencionant, però clar, això, tot això era
mirant-se sobretot la llum, no? Però clar, la llum aquesta s'ha de generar, s'ha de detectar, etc. I això intervé la matèria, no? Llavors, si pensem en un experiment d'interacció llum-matèria, clar, segur que hi ha d'haver un generador, que pot ser un dispositiu o la llum solar, fotoemissió. Després, la llum, per propagar-se, disposem de molts elements gràcies a la matèria, no? Això seria l'acció de la matèria sobre la llum, no? Genera la llum i la controla, filtres, polaritzadors, moduladors, miralls, lents, fibres òptiques, guies òptiques, cristalls fotònics o metamaterials. O sigui, avui en dia podem controlar la llum molt bé. D'altra banda, això seria a més l'acció ara, això seria l'acció de la matèria sobre la llum, i ara tindríem coses de l'acció de la llum sobre la matèria, no? Per exemple, estudiar un material, ja sigui només per observar coses o per actuar sobre ell, i llavors tindríem la detecció, no? Que anàlisi de la llum que surt, la formació potser d'imatges i la detecció, etc. No? Els detectors, un analitzador d'espectre, etc. Un d'aquests detectors podria ser l'ull humà, també. Hi ha molta investigació encara amb l'ull humà. No? Però, no? Doncs tot això, veu, aquí hi ha sempre una interacció tot arreu entre la llum i la matèria, llum-matèria o matèria-llum. No? Llavors, per resumir-ho molt, podríem dir que, per exemple, per generar llum, els fenòmens bàsics, diem lineals, són l'emissió espontània i l'emissió estimulada. I per, diguem, al revés, l'acció de la llum sobre la matèria, tindríem l'absorció i la difusió, scattering, que és quan la freqüència de la llum no és prou alta, llavors el fotó no és absorbit, sinó que en tots els casos fa oscil·lar els electrons de la matèria, però aquí llavors, com a resultat d'aquesta oscil·lació, la ona és remesa en una altra direcció. És l'escatering. Ui, no sé què passa. Què és això? Això d'aquí és que, clar, pot ser que en lloc d'un àtom sigui un semiconductor, llavors tindríem la banda de valència i tal, però no seria la mateixa idea. També hi ha una altra possibilitat, de que aquí són orbitals que oscil·len en els àtoms, però hi ha una altra cosa nova, no?, que en disposem a Barcelona, que és el sincrotró, que els electrons, també en lloc de fer-los oscil·lar, es poden fer desviar, no?, o sigui, accelerar-los així. No? Llavors, també es radia radiació, que és la radiació sincrotró. Però també hi ha fenòmens no lineals. Quan la llum té més intensitat, hi ha, per exemple, la generació del segon harmònic, que, per exemple, això el tenim, si portem alguna cosa en cartera, per aquí, sí. Per exemple, aquest làser, de fet, aquest làser verd, és un làser que emet infraroig, però llavors hi ha un cristallet a la sortida que cada fusiona els dos fotons de dos en dos i crea un fotó de més freqüència, no?, que és la llum verda. Això, per exemple, no necessita molta intensitat perquè funciona aquí. No? Va. Després tenim aquest procés, que també és molt interessant, que és el contrari, que d'un fotó gran en fem de dos petits. I això serveix per generar noves freqüències de llum, per exemple, l'ultraviolat, o aquestes també per generar noves freqüències de llum, per exemple, l'infraroig o infraroig llunyà, etc. Nosaltres, al nostre laboratori a Terrassa, tenim tant això com això, que això és un oscil·lador òptic paramètric, per generar noves freqüències. Per cert, aquest també és aquell que dèiem per allò de l'entrellaçament de fotons, aquest també és el procés que genera l'entrellaçament de fotons. Més coses. Fenòmens de tercer ordre, doncs tindria el mateix, absorció de tres fotons, l'efecte que era òptic, que és també quan la freqüència no arriba, no pot ser absorbida, però això fa oscil·lar els núvols electrònics i resulta en una modificació de l'índex de refracció del material. S'hi afegeix un terme proporcional a la intensitat de la llum, que produeix solitons i etc. i efectes interessants en interferòmetres, no?, per controlar-los amb llum. I aquests també són molt interessants per biofotònica, no?, per estudiar també en biomedicina, etc. Per què? Perquè, per exemple, perquè aquests i aquests, o sigui, aquest i aquests també avui en dia s'utilitzen molt per estudiar, doncs, mostres biològiques. Per què? Doncs, per exemple, bueno, aquest, per exemple, l'absorció dels fotons, el que es fa és que s'absorbeixen dos fotons i llavors es mira la llum que s'emet a partir d'aquí per fluorescència, no? Llavors, per què són interessants? Doncs que fixeu-vos, perquè enviem una llum, però després la que detectem, és una de diferent. I això és molt bo, perquè la llum que enviem a la matèria, com que hi ha molta difusió, s'escampa per tot arreu i contamina de llum tots els detectors i tot. No? En canvi, ara, com que la llum que detectem és d'una altra freqüència, la podem filtrar
i així tenim una senyal més pura i més sensible. I una altra cosa també molt interessant és que aquests processos no lineals són proporcionals no a la intensitat de l'ona que arriba, sinó a la intensitat al quadrat de l'ona que arriba. No? Llavors, què passa? Que quan focalitzem la llum, i encara que es dispersi una mica, només diguem el lloc que té màxima intensitat, que és el centre del punt de focalització, el lloc que té màxima intensitat, com que és proporcional a la intensitat al quadrat, és on hi haurà més efectes no lineals. No? Per tant, diguem, tota la senyal ens ve sobretot d'una petita zona dintre del material. No? I així tenim més resolució espacial per veure coses. No? Doncs va. I encara tenim, si amb els aquests làsers de terawatt i petawatt, doncs absorció multifotònica, ionització multifotònica i generació d'harmònics molt elevats, no? Que de fet aquests aquests mètodes que es poden accelerar partícules fins a energies de teraelectronvolts per centímetre, les mateixes que en el CERN, però diguem, potser no en un espai tan gran, en distàncies més curtes, i aquesta és la manera de generar els polsos d'aptosegon. Val, aquí no sé com vaig de temps, tinc uns minuts més? Sí, sí. Porto 50, val, doncs. Si necessito tallar una mica, ho vaig... A partir d'aquí vaig molt ràpid, només per fer un d'allò d'algunes aplicacions, perquè ja ho han dit quasi tot. Bé, per exemple, això, els rellotges atòmics que permeten estabilitzar la freqüència d'un làser amb aquestes resolucions d'aquest tipus, que tenen un error d'un segon durant tota l'edat de la Terra, els LEDs i tal, que permeten millorar la il·luminació al nostre planeta, estalviar molta energia, les plaques solars, la radiació tèrmica, que es permet mesurar moltes coses, l'espectroscopia per fluorescència, que es permet també veure moltes coses. Per exemple, aquí, si vaig aquí, amb un làser violat, si poso aquí, hi ha un canvi a la llum, i en materials envia una llum i en surt una altra. No? És la fluorescència que fa i que llavors analitzant aquesta llum poden tindre una informació molt precisa sobre els materials que tenim, etc. No? La llum també serveix per analitzar a distància coses com el planeta Mart, aquí a distància, etc. No? La difusió de la llum també serveix per analitzar coses, etc. La difusió de la llum en el cervell també ens serveix, per exemple, l'ICFO per estudiar el cervell. Amb la llum podem estudiar si hi ha càncer, cèl·lules cancerígenes o destruir-les, etc. L'espectroscopia aquella no lineal, Raman, espectroscopia a dos fotons, etc. I al final, doncs, diguem, el grafè, o sigui, ja tenim també nous materials, el grafè té també interessants propietats òptiques. Els plasmons, que són excitacions que podem fer en partícules metàl·liques, ens serveixen per detectar cèl·lules cancerígens o virus, etc. Els metamaterials, per exemple, un dels objectius més ambiciosos és aconseguir la invisibilitat, que és fabricar materials amb un índex de refracció tal que la llum passi per fora i continuï de manera que aquest objecte sigui invisible. No sé si ho aconseguiran, etc. I bé, voldria acabar agraint als meus companys de Terrassa, que estan aquí, que fan investigacions en òptica no lineal, en estudis de l'ull, en mitjançant làser, en metamaterials que no conserven la simetria PT, això de simetria és paritat, inversió temporal, que abans s'estudiaven a les partícules elementals, etc. Agrair-los a tots ells totes les discussions amb ells, etc. I finalment, bueno, pues acabar dient que espero que després d'això, pues, espero que estareu d'acord que la llum no sols és bonica i fa coses boniques, com aquests peixos de colors, sinó que ens és també interessant i útil. I moltes gràcies per la vostra atenció. S'obre un petit torn de paraules, de preguntes. Hi ha alguna pregunta? Em
Sembla que ens has deixat tan aclaparats amb tanta diversitat de possibilitats que la gent no concreta. Ah, hi ha una cosa que sí que havia llegit alguna cosa, això del cloaking. Jo em pensava que més que fer, diguéssim, corbar els feixos, que es tractava de sensors que després emetien per davant la imatge de darrere. Sí. La que he posat és la idea mare, diguem, el primer dibuix que es va fer, la primera idea, però sí. Després també s'està anant, també això ha fet que bueno, la llum també travessi el material o sigui desviat, i és a dir, després amb un material compensar no, aquests canvis que ha produït l'objecte, perquè després l'ona després ja quedi tal com era al principi, si hi ha les dues maneres, diguem. No? Sí. Però clar, costa molt perquè aquests materials, perquè facin això, també solen absorbir també la llum. Que llavors si absorbeixen també notaràs alguna cosa. Llavors, aconseguir materials que facin això i sense absorbir, això és molt difícil, perquè quan toques la part real de l'índex de refracció, també llavors té influència sobre la part imaginària, que és la que dona l'absorció i tal. No? Però bueno, s'està intentant, s'ha de ser optimista. Alguna pregunta més? Sí, ja veig que ja s'han animat. Ah, comencem per aquí, sí. Tan sols li van acceptar l'article quan el va enviar a publicar el de l'ASA. Però una cosa que volia dir, a més del que ha dit de coses extremes, n'hi ha una altra, que són els làsers d'electrons lliures, que ara sí. Que fan també coses de femtosegons i fotons per punts i coses d'així. Sí, sí, exacte. També són uns competidors dels sincrotrons, també, no? Totalment. Perquè en lloc d'accelerar-los així, doncs els accelera d'una altra manera, diguem, però també... Exacte, sí, molt bé, tens raó. Hi havia una altra. Sí, va, felicitar-me per la conferència, que a qui no li agradi la llum li ha d'agradar per força totes les explicacions que has explicat. No, només un petit... Pots donar una definició? Quan es parla d'òptica no lineal, si tu vas explicar als teus estudiants, com ho introdueixes? No? Perquè nosaltres, quan expliquem la física, parlem de l'òptica lineal, de sempre. Però òptica no lineal, una definició així que puguem transmetre... Hi ha un símil mecànic, com que la mecànica s'explica al batxiller, a primer de carrer, que és allò una molla, no? Que tu l'estires. No? Al cap l'electró estàs com si estigués subjecte al nucli, com una molla, diguem, no? Que seria la força. Llavors, si tu li apliques una força així, harmònica, diguem, una força, no? Fluixa, una força harmònica, llavors allò s'estirarà proporcionalment a la magnitud de la pertorbació, no? Però què passa si aquesta força és més gran, no? Un engronxador, que sigui, no? Que una força més gran. Llavors, clar, la molla es distorsionarà, no? Perquè hi ha les tensions que hi ha allà dins, llavors començaran a aparèixer termes no lineals. Llavors, allò que la força recuperadora és menys K per X, ara ja és menys K per X, menys K prima per X quadrat, més K, un desenvolupament de Taylor, doncs aquests termes són els termes no lineals. I aquests són els que produeixen, allò, si tu mires en detall i ho penses bé, que hi hagi un terme amb X quadrat, imagina't si tens una oscil·lació que és elevat a I omega T, si l'eleves al quadrat ja és elevat a I 2 omega T. Ja tens la freqüència doble, por ahí, no? Que és això, la generació de la freqüència doble. És que distorsiona, llavors, o sigui, que tu, la llum és tan intensa que distorsiona el núvol electrònic, l'orbital, tant que ja no s'estira, no s'estira proporcionalment a la intensitat de l'ona o a l'amplitud, sinó que s'estira diferent, es deforma una mica. No? Aquesta és la idea. Alguna pregunta més? Sí, això que has parlat dels efectes aquests quàntics sobre la polarització del buit i que el fet de que a Salamanca ja estarien en disposició de començar aquest tipus d'experiment, no? L'efecte Schwinder. Sí, no, per la polarització del buit estava una mica més amunt. Estava una mica, no. És a 10 a la 29 watts per centímetre quadrat. No estan en condicions no. Aquesta no. Era la meva pregunta. Si però, ja estaven... Sí, no, falta una miqueta. I l'heli, les primeres etapes de l'heli, de l'Extreme Light Infrastructure, potser sí. Encara no, però és una de les coses que tenen en ment, sí. Perquè després volen, per exemple, en lloc d'augmentar més la potència, que costa molt, és escurçar molt el temps, o sigui, amb la mateixa energia total, bueno, una de les maneres és escurçar el temps i passar de l'atosegon, inclús al ceptosegon, que ja és la pera de Petit, no?
I llavors i intentar mantindre l'energia, el qual vol dir que seria més potència pic, no? Això ho volen aconseguir però en successives etapes, però no la primera. Tot i així es va publicar algo fa uns quants mesos al CERN de que deien que hi ha algun detector, si deien que havien vist això, no? En algun lloc del CERN. Però em sembla que no eren uns indicis molt no gaire sòlids, no? Sí, no sé, no sé si jo... Exacte, no, encara els falta una mica, però arribarà, arribarà. Sí. Alguna pregunta més? No? Donem les gràcies. Moltes gràcies. Molt interessant. Molt bé, doncs ara seguim amb la... De fet, és com un petit intermedi. La idea original era fer algun intermedi musical o d'imatges, però quan el mes de gener vaig veure la presentació del vídeo que ara veureu d'en Javier Tejada, vaig pensar que era idoni. És un vídeo curtet, però ens dona una sèrie d'idees i ens farà reflexionar. Abans que res, excusar el que no estigui aquí el Javier Tejada, perquè està en un viatge als Estats Units i ell em va demanar que aquest vídeo el presentés jo mateix. Anem a veure una mica de què va això. El vídeo es diu Els números i la humanitat. No? Llavors, és una idea que va néixer dintre de la seu d'un grup que es diu el GISME, que és un grup interdisciplinari per la reflexió i solucions matemàtiques. És a dir, és un grup que fa uns estudis matemàtics, però no de recerca directament, sinó amb aplicacions socials i culturals. Aleshores, es va fer una exposició i una de les múltiples parts era aquest vídeo, on es fa una sèrie de reflexions sobre diferents aspectes de la humanitat, diferents aspectes socials, bàsicament, i on hi ha una sèrie de números que ens van donant una sèrie d'informació i que al final ens fan pensar, bueno, doncs ens fan reflexionar sobre el futur del Terra. I quan dic Terra no em refereixo al Terra, sinó al Terra en majúscules, és a dir, al nostre planeta. Llavors, bueno, sense més preàmbuls, ho anirem a veure una mica. Puc afegir detalls tècnics. El director és un director basc, és Alberto Gorritxeberria. I la música penso que és un aspecte interessant d'aquest vídeo. Comença d'una manera, amb un preludi, evidentment, comença una obertura de Wagner, concretament de l'Hora del Rin, que ja sabeu que és una de la tetralogia de l'Anell del Nibelungo, però després arranca amb una composició d'en Carl Jenkins, és un compositor escocès, que encara que es va originar en música rock en els anys 60 i 70, després va evolucionar i realment fa una composició molt bona per un quartet de corda, que ja la sentireu. En fi, no vull allargar-me més, simplement ja veureu aquest vídeo i espero que disfruteu d'unes imatges espectaculars acompanyades amb una música que jo diria lluminosa. I, bueno, repeteixo, són unes imatges que entren pels ulls. Quan vulguis, podem començar.
Bueno, ara en Ricard Guerrero ens parlarà d'un altre aspecte de la llum que moltes vegades no ens donem compte i realment és... Quan un pensa en la part biològica de la llum, de seguida pensem en la fotosíntesi, però ell ens explicarà que hi ha coses molt més interessants, molt lligades amb l'origen de la vida. Bé, doncs moltes gràcies a vosaltres, els físics, per invitar-me. I he de fer una reclamació perquè tant l'any internacional de la llum, 2015, com el dia internacional de la llum està portada... Bé, hem de dir que la presidenta és una professora emèrita de l'Autònoma, la professora Maria José Izuel, i aquí hi ha, com heu vist, diferents membres de la... Tu ets n'és membre, no, Lluís? No, ja és Santiago. I... De tota manera, no hi ha cap biòleg, eh? O sigui que, i la llum, fotògraf, arquitectes. Una mica vam voler celebrar aquest any internacional de la llum amb una persona que ara veureu, que és morta, i ho vam fer a Lisboa, i allà sí que va haver una, per suposat físic, la conferència principal la va fer Alba de Rújula, conegut, el fotó i els seus descendents, els seus companys. Després, molt relacionat amb això, està Manuel Eitor, que és físic també, continuador de Gago, però evidentment van intervenir biòlegs, per exemple, doncs, l'Anna Omedes, etòloga i directora del museu, i jo mateix, Rubén Duro, també biòleg, arquitectes, fotògrafs, tot l'aspecte. De tota manera, és evident que la llum és un fenomen físic. Per tant, jo em voldria tenir el primer, que no és aquest, que és aquest, i és un homenatge a una persona en la qual vaig... potser si traieu part de la llum, no sé si... o tu la necessites. Almenys aquesta tan forta, vull dir, és que si no això sembla que estic en un escenari, no estic acostumat a... no sé si vosaltres veieu... Bé, jo vaig començar a preparar l'Acadèmia Europea, em va començar a preparar l'any internacional de la llum a Lisboa, ciutat luminosa per excel·lència, amb José Mariano Gago. José Mariano Gago és una persona, ho diré molt breument, molt important, era físic, i mentre ho estava preparant, doncs va morir. I llavors va continuar, una de les seves col·laboradores va continuar, Rosalía Vargas. Bé, en Gago és una persona importantíssima, que alguns de vosaltres ho han conegut, és un dels fundadors del ERC, European Research Council, és un dels fundadors de l'Acadèmia Europea, i tenia la característica que ell era físic de professió, estava en el CERN fonamentalment, però va ser un excel·lent polític i va ser ministre de Ciència i Educació de Portugal durant tothom, o jo pensava fins l'altre dia que dues vegades, no, va ser tres. El que passa que 1995-1999 va ser un govern, va continuar amb el mateix govern des del 99 fins al... estarà aquí, al 2002. I després, ja en l'últim govern, doncs també va ser fins al... del 2005 al 2011. Aquest home va tenir una influència enorme, per exemple, en paral·lelismes, vides paral·leles. La renovació de la Universitat Portuguesa i la Universitat Espanyola va començar aproximadament igual, cap a l'any 68, creacions de les autònomes aquí. El resultat del canvi en la Universitat Portuguesa és, versus l'Espanyola, tenim unes 70 universitats, algunes d'elles bones, la minoria. A Portugal hi estan normalment fetes per polítics, com s'està veient, o sigui, no sé per què ens queixem ara de la Juan Carlos I quan els socialistes van fer el mateix amb el Carlos III, doncs els que no podien, perdoneu, eh? Ara hi ha professors digníssims, però els que en aquella època no podien entrar a la Universitat Clàssica, doncs li van fer una universitat per ells, i podíem parlar de la nostra Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma, que es van crear. Tenim moltes universitats, algunes bones. A Portugal té 9, a Portugal hi havia solament 3 universitats, fins a tal punt que no feien el doctorat, perquè el doctorat el feien a Anglaterra. I hi havia la Universitat de Lisboa, la Universitat de Porto i la Universitat de Coimbra, és medieval. Bueno, van fer la Universitat Nova de Lisboa, van fer la Universitat de Braga, van fer diferents universitats
I llavors va dir nou, però fetes directament per aquest ministre que sabia el que es feia, amb poca influència política. Els polítics porten els seus amics i després passa el que passa. Llavors la Universitat Portuguesa ens guanya, però molt, amb els centres i tal, encara que no dic res, jo soc professor o emèrit de la Universitat Espanyola i per tant de la pública, i per tant m'he de dir que tenim unes coses excel·lents. Però és una llàstima, ens hauria pogut aprofitar aquest desig, aquest canvi que va fer, per exemple, Major Zaragoza, doncs continuar-lo i tenir unes universitats, o sigui, acostar-nos més al sud d'Europa en comptes de ràpidament com s'estan acostant amb el nord d'Àfrica, fonamentalment, perquè realment és la situació. Ens hem allunyat clarament i ara clarament amb la situació econòmica, etcètera, ens estem allunyant de totes aquestes coses, són excepcions. Bé, doncs solament això es pot esperar perquè la Universitat Espanyola té gent jove extraordinària que podrien fer. Mariano Gago va ser un exemple de físic, d'investigador, agent europeu i llavors un polític molt eficaç. Bueno, va morir, doncs, això. I a més, que és una casualitat, avui m'havien invitat a anar a Leiria perquè un acte d'homenatge, perquè seria el 70 aniversari de Mariano Gago. O sigui, casualment, Mariano Gago feia l'any en què, molts anys després, la UNESCO ONU ha declarat el Dia Internacional de la Llum. Segur que s'hauria posat molt content. És una coincidència. Hi ha una, que és ofici matemàtic, una probabilitat entre 365 i un quart de que passi, però ha passat aquesta vegada. Bé, doncs aquí teniu un home admirable que val la pena que recordeu tots. Bé, llavors he de començar la xerrada, espero la fotosíntesi, per la Merche, tu que estàs prenent el temps, compta ara. Això sí, l'altre era un introito. Bueno, ho dic per si algú es regula que jo. Bé, això és el que vosaltres espereu, però és mentida, això està malament. Això no és la fotosíntesi de la qual parlaré, és la que vosaltres coneixeu, les plantes, etc. Que la fotosíntesi és això. La fotosíntesi va començar en una terra totalment plena de CO2, amb poca llum, el sol, ja ho diré per això, el sol era un 25% menys brillant, perquè com el sol ara té la meitat de la seva vida esperada, té 5.000 milions d'anys, 4.500, doncs ha augmentat la seva fotosfera i l'augmentarà en 3.000 o 100.000 milions d'anys, fins que la fotosfera arribi a Mart i, per suposat, quan es passi a nosaltres, l'equilibri planetari es desfarà i la Terra ja no existirà. Aquí ja acabarem després. Bé, llavors això és el que parlarem de la vida. I llavors, essencialment, doncs, parlaré de l'univers, la Terra, les condicions mínimes, que veieu que no es necessita la llum, encara que és molt important, no? I la fotosíntesi anaeròbia i oxigènica us sorprendrà, perquè la fotosíntesi que veiem en les plantes és oxigènica, trenca l'aigua i produeix oxigen, que és un gas tòxic. O sigui, és un gas que ens hauria matat a tots i no ens mata perquè tenia enzims, no perquè no siguin sensibles a l'oxigen, sinó perquè tinc catalasa. La prova és que si ara mateix no puc fer-lo tan maco, tanta demostració, però agafaria un ganivet, em faria un tall i em posaria aigua oxigenada. Si me la poso aquí, que no penso fer, de tota manera, poso aquí l'aigua oxigenada, observareu alguna cosa? No, és aigua. Però si m'ho faig on tinc la ferida, zoom, sortiran bombolles. És perquè la catalasa, que és l'enzim que tinc a les meves cèl·lules, vosaltres també, doncs pot desfer el peròxid d'hidrogen, que és aigua més un oxigen. Bé, llavors, doncs aquesta primera fotosíntesi depenia del sulfhídric, no depenia de l'aigua, i per tant no donava oxigen i tampoc era ni produir, i no necessitava l'oxigen, l'oxigen la matava. I actualment, afortunadament, com sap molt bé la Isabel, la seva exdoctoranda, etc., doncs hem treballat durant molt de temps en sistemes anaeròbics i en oxigen, i que són molt sorprenents, queden en la Terra. Llavors, els sistemes de dependència de la llum, no és l'únic, hi ha un altre, aquí em sembla una cita d'un altre col·laborador nostre, company, Carles Pedrós, ha desenvolupat uns estudis fabulosos sobre bacteris que tenen rodopsina
i que, no, que en realitat que capten llum, però no la capten amb una sèrie fotosintètica, encara no se sap i són molt abundants. Eh? O sigui, no tenen clorofil·les, tenen rodopsina, que és al cap i la fi el que tenim a l'ull. O sigui, hi ha dues molècules que capten fonamentalment la llum, les clorofil·les, moltes, i la nostra rodopsina. Nosaltres tenim l'ull que capta el llum, que és un carotenoid, és diferent. Llavors, la fotosíntesi i les seves conseqüències extraplanetàries, que veurem, perquè per ara sabem que la Terra és l'únic lloc on hi ha vida en l'univers, el coneixem, i fins i tot diuen que vida intel·ligent, cosa que s'ha de dubtar, però suposem que la tenim aquí. I llavors, doncs, al final. Bé, doncs començaré una curiositat, i és que on som? Som en una galàxia, en una, com ens han dit el nombre d'estrelles, 100.000 milions d'estrelles, una de les branques. Això gira aproximadament la galàxia, i per tant el Sol, i per tant nosaltres, cada 225 milions d'anys. Això vol dir que si la Terra té 4.500, ha hagut aproximadament doncs, 25 vegades que hem fet el tomb a la galàxia. Després hi ha moltes més galàxies. En un lloc determinat, una estrella, som descendents d'una estrella de segona generació. Si fossin de la primera, si haguessin trobat la primera formació d'estrelles, no tindríeu, no tindrien rellotges, aros, no tindrien metalls. És a la nostra taula periòdica acabaria en element 40, 45. Però com són conseqüència d'una estrella que va col·lapsar i es va quedar en involució i va explotar com una nova, li diuen Sol, doncs aquí ja tenim cendres que va fer la gran massa del sistema solar, és el Sol, i va estar a dins, però va deixar un disc planetari que va deixar petits trossos que eventualment o en el futur doncs va donar planetes. I els planetes que queden ara són Mercuri, Venus, Terra, Mart, un explaneta que és l'anell d'asteroides, moltes coses van passar, i molt més enllà, aquests són els planetes terràquis durs, i més enllà estan els planetes, bueno, nosaltres diem que gasosos, ara ho veurem, perquè està mirant què dimonis té Júpiter a dins, perquè té una massa superior al que li correspondria si solament fos gasós. Júpiter, Saturn, Neptun, etcètera, etcètera. Això és el que tenim en perspectiva, solament el sistema solar, que és una petita parcel·la de l'univers. Bé, aquesta equació es deu a un geni, que és Jim Lovelock. Jim Lovelock complirà el dia 26 de juliol 99 anys i ja ens està invitant a celebrar el seu centenari. És un optimista perquè ell pensa que viurà, està molt bé, però no, no sap que alguns dels que invita s'hauran mort o ens haurem mort, això no se sap. Però bueno, el 26 de juliol a Blindstein, el castell del duc de Marlborough, el Mambrú de les nostres cançons, al costat d'Oxford, celebrarà els seus centenaris. Espero que tant de bo que ho tingui. Aquesta equació és meravellosa perquè es va fixar, entre altres moltes coses, és un geni, és el mateix del captador d'electrons. Diu, oh, mira, es diu igual que el captador d'electrons. No, és que és ell, sembla bloc. Llavors es va fixar una cosa molt interessant, jo sento per utilitzar aquesta antigualla, m'hauríeu de deixar, però bueno, funciona. Que tenim tres planetes que casualment, nosaltres és el conte, als americans li agrada molt parlar dels rínxols d'or, Goldilocks, no? És que o la sopa està massa calenta, o la seva... Nosaltres no estem tan acostumats, però ja els nostres nens ja estan acostumats, però els americans parlen de la Goldilocks, suposo que els rínxols d'or us sona. Ni massa calenta. Si resulta que la Terra estigués en l'òrbita de Venus, o sigui, més a prop, a 108 milions de quilòmetres del Sol, doncs diríem, bueno, és que la vida és possible perquè ens tenen calor. Si, en canvi, estiguessin a l'alçada de Mars, que ja té 228 milions de quilòmetres, diríem, bueno, és que és massa calenta, i és veritat, llavors necessitem una mica més de frescor. Però estem al mig. Doncs tot, i estan al mig, les propietats de la Terra, de Venus i de Mars són molt més similars que la seva interpolació aritmètica. És a dir, això és el que ens tocaria,
estaríem al mateix lloc, aproximadament, tenia un 98% de CO2. L'argon s'utilitza aquí, s'utilitza per, bueno, aquí com a control. Llavors, de l'oxigen no hi hauria que s'està col·locat. Hi ha poc oxigen, ara tenim un 28% d'oxigen, però tindríem molt poc. La pressió, la temperatura en Kelvin, en centenem més ben Celsius, doncs seria de Venus és molt alta, la nostra de mitjana és 13 Celsius, la Mart és menys 53, també de mitjana, i a la Terra es calcula que serien 290 Celsius. En canvi, tenim molt menys, no podríem viure, no hi hauria aigua líquida aquí. I la pressió atmosfèrica en bars, on està normalitzat, doncs seria molt alta, però tenim tot això. Això què vol dir? Doncs que la Terra té alguna cosa especial. I com està al mig, l'única explicació de Lovelock és perquè hi ha vida. A la Terra es va donar vida, no sabem per què, i no ho sé si espereu que us ho expliqui avui, no us ho expliqui perquè no ho sé i no sap ningú. Però el que és segur és que un cop que es va donar vida, la vida o l'aspecte de la Terra, o sigui, nosaltres no som la vida, no és conseqüència d'estar en el lloc adequat, argument antropocèntric, no. És perquè es va donar vida i no ho podem explicar, ara us diré una cosa que he discutit aquest matí, doncs som totalment diferents. Mireu, el 25 d'abril de 1953, Watson i Crick, perquè Wilkins va fer poc i la responsable realment és Rosalind Franklin, és la que va ensenyar la fotografia, van publicar a Nature una pàgina que és absolutament genial. És l'estructura del DNA, és de les, sincerament, dels esdeveniments més importants de la història, perquè Pauling, que era molt llest i que ja era Premi Nobel, es va equivocar posant, no sé, recordeu, el fòsfor i tal. I la generalitat de Crick és una molècula que va cap aquí i una altra molècula que va aquí. I això solament es va poder fer perquè Rosalind havia fet la foto en la qual es veia molt més que Wilkins. I es mereixia el Premi Nobel, evidentment. Va morir abans i no. Llavors, 25 d'abril de 1953. El 15 de maig, la Risa Nature. 15 de maig del mateix any, o sigui, dues, quatre setmanes després, Stanley Miller va publicar que es podien obtenir aminoàcids de la matèria inorgànica, la matèria orgànica de matèria. I Urey, que era el seu jefe, no va voler publicar, perquè va dir, si publiquem doncs, un tal Miller que estava començant, no, la tesi ja la portava avançada, doncs haurien dit que era Urey. I Urey no va firmar, firma solament... Què sabem del DNA? Bueno, sabem tot, però sabem moltíssim. Què sabem de l'origen de la vida? Pràcticament res. Podríem dir, si fossin una mica sospitosos, perquè estudiar el DNA dona molts diners i moltes empreses poden fer kits i servir a estudiar l'origen de la vida, no dona ni grans empreses ni li interessa a ningú, més que a NASA, evidentment, i per tant no s'ha interessat. Però realment en aquests anys ha estat l'avançament, el coneixement de la genòmica ha estat fabulós i el coneixement de l'origen de la vida doncs, està una mica en el nivell que està. Hi ha moltes possibilitats. Sabem alguna cosa més. Bé, doncs això ho va gràcies a a Lovelock que es va fer. Bueno. Bé, això ho sento aquí una barreja d'anglès i català, però vull dir, és que això no volia posar, però com hem parlat, doncs ho he de posar perquè és d'un article que he fet. Sempre diem que la Lluna i el Sol més o menys tenen, es veuen iguals, no? Tenen el mateix diàmetre. I es diu per què i tal. Bueno, aquí està demostrat per primera vegada, és en qüestió d'agafar la calculadora. És a dir, si nosaltres mirem el diàmetre del Sol i la Lluna, és aproximadament perquè, clar, el Sol és molt gran, el diàmetre del Sol és 1.400.000 quilòmetres de diàmetre, és segur, i la Lluna és 3.400, dividint, però la distància de la Lluna i el Sol, de la, nosaltres a la Lluna i el Sol, doncs aproximadament la nostra distància són 150 milions de quilòmetres, una distància astronòmica, per això ho hem fet, i en canvi la distància mitjana a la Lluna és això, dividint un per l'altre surt 400 o 390, és a dir que hi ha una fracció, aquí ho tenia demostrat, una relació aproximadament d'1. Ara, això no era abans, la Lluna abans estava molt més
molt més a prop i es veia molt més gran. De tota manera, calma, nosaltres és molt curiós que el sistema Lluna-Terra és el sistema més paral·lel en tot, fins i tot l'univers dels extraplanetes, els planetes extraplanetes que coneixem, perquè amb el sistema solar hi ha alguns satèl·lits més grans que la Lluna. Per exemple, dels 4 satèl·lits galileans, que són els únics que va veure, Ganimedes és més gran, Titanes de Saturn, però Ganimedes, Calisto i Io són tal. I Europa si fa no fa, és una mica més petit Europa, planeta, que la Lluna, però aproximadament això. Aquí ve l'origen de la Lluna, quan nosaltres doncs, eren més joves i tal, deien que la Lluna podia tenir 3 orígens, i aquí entra una interpretació masclista. Podia ser l'esposa, això voldria dir, són 2, un planeta gran i un planeta petit, i que el gran, evidentment, l'home, el marit, hagués captat a la femella i l'hagués fet portar. Això era una teoria. L'altra teoria seria que fossin germans. S'han format més o menys igual, és difícil d'explicar perquè la mida i la constitució són molt diferents. O que fos la filla. La resposta és la filla. És a dir, un gran meteorit enorme, no? Molt més gran que el que va canviar els dinosaures, és a dir, podria ser de la mida de Mart, va xocar contra la Terra quan s'estava formant, quan encara estaven fent el planetesins, i per tant, la prova és que la densitat de la Lluna és molt diferent de la densitat de la Terra. Si fossin, és a dir, que té part de l'escorça però no té el nucli de níquel i ferro que tenim nosaltres. Llavors, clarament, i com la va arrencar, al principi estava molt més a prop i era molt més gran. La paradoxa és que en l'Arqueà, Dià i Arqueà, la Lluna era enorme i bastant brillant i el Sol era molt petit, bueno, tenia el diàmetre que té ara, i era molt tènue. Això va dir que el Sagan era com a mínim un 25% menys potent del que és ara, o sigui, està augmentant la radiació. Bé, llavors aquí teniu aquestes distàncies i aquestes mides i és el que tenim, vull dir, no tenim alguna cosa. I la cosa que és important és que la relació entre un gran satèl·lit i un gran planeta és de 27 vegades. La Titan, que és molt gran, i Saturn és 21. I, en canvi, la relació que hi ha entre la Terra i la Lluna és aproximadament d'un 8è. És a dir, 8 llunes posades, 4 i 4, seria aproximadament la Terra. I aquesta relació, a part que fa que sigui un sistema, segurament ha tingut una intervenció, no dic que hagi donat l'origen de la vida. Per cert, ara és el 50 aniversari de la pel·lícula 2001, que us invito a veure de nou perquè explica moltes coses que no sabien, però segurament l'òrbita de la Lluna i les grans marees, us podeu imaginar que no hi havia tectònica, plaques, no hi havia muntanyes excepte els volcans que hi havia. Llavors, cada dia l'aigua, que hi havia bastant gran, Oro va dir que era d'origen cometari, sembla que bastant, doncs l'aigua es movia des de la meitat de la Terra a l'altra meitat, degut a la rotació de la Terra. Imagineu una marea que arribés a augmentar els últims anys 20 centímetres a nivell del mar, imagineu que arribés a l'altura del castell de Montjuïc o quasi del Tibidabo, cada dia. I aquest moviment d'això va fer una cosa molt important. Un cop donat la vida, i si posem fotosíntesi, era absolutament necessari que hi hagués una càrrega i descàrrega. Si tot hagués estat eliminat la fotosíntesi, hagués continua, les cèl·lules s'haurien estallat per una producció excessiva de fotosintat. Per això les plantes i molts organismes fan polímers, no fan glucosa, no l'aguantarien la pressió osmòtica, això el físic ho enteneu, sinó fa un polímer que té una pressió osmòtica més baixa, per tant, fent glucogen, nosaltres ho fan diferents polímers les plantes. Però realment necessitem càrrega i descàrrega. Cada nit, clar, això que diuen els llibres que heu llegit, i segurament li explico als vostres nanos, de que les plantes fan la fotosíntesi de dia i respiren la nit, és mentida. Les plantes respiren de dia i de nit. El que passa és que de dia fan molt més oxigen del que respiren i, per tant, el balanç net és així, però les plantes respiren de dia i de nit. Podeu agafar uns pèsols, podeu agafar soia que germina i podeu mesurar la temperatura, el consum d'oxigen, etc. Igual que un ou. Un ou també respira, també incorpora oxigen, un ou germinat de gallina. Bé, doncs, això per ara, bé, la composició de l'univers, més o menys, que coneixem, és aproximadament l'univers, és
primer, sabem, pot ser matèria, energia, matèria fosca, però és una matèria. I l'univers són protons. L'univers és hidrogen, protons, ni tan sols és. També hi ha aigua, evidentment. I llavors, en un 82, 92, 93%, com l'hidrogen, com ens han dit en la pel·lícula, doncs s'ajunta els àtoms, el deuteri, que és, és un isòtop pesat però no radioactiu, s'ajunta donant un àtom d'heli i, per tant, produeix una reacció i una enorme quantitat d'energia i és el que produeix. I a part d'això, hi ha restes d'alumini, de carboni, és a dir, altres coses gràcies als quals vivim nosaltres. Llavors, el cosmos, la Terra, les coses de la Terra, és més o menys, ho he dit més d'una vegada, és com si Bill Gates ja l'hagués determinat, perquè és fonamentalment silici, fonamentalment chips. Les coses de la Terra és diòxid de silici, fonamentalment. Llavors, doncs, clar, carboni hi ha poc. Fòsfor, solament hi ha una estrella que s'ha identificat la ratlla del fòsfor. Fòsfor hi ha molt poc, és escàs. La Terra hi ha molt de carboni, evidentment, bastant de nitrogen, 100 àtoms de carboni, és el Marc Galefre ens ho explicava molt bé, 100 àtoms de carboni, 15 àtoms, sí, la Marta que està allà ho podria justificar, 15 de nitrogen, un de fòsfor, no, perdó, un de fòsfor i mig de sofre, perquè tenia ungles i tenia pèl, etc., perquè tenim sofre, tenia aquests aminoàcids. Bueno, doncs la vida és radicalment diferent. La vida està en un lloc que és de silici, en un univers que és protònic i en canvi tenim aigua, evidentment, hidrogen, oxigen i carboni, fonamentalment. Per suposar que tenim calci en les dents i tenim fòsfor i tenim moltes més coses, però essencialment la matèria de la vida és així, és tan senzilla com això. Bé, i això són els àtoms, és a dir, són tremendament avorrits. Estic parlant de la vida tal com la coneixem. Si hi ha núvols vermells o hi ha algunes coses que poden, els escriptors de ciència-ficció poden definir perfectament, estem parlant de tota la vida que coneixem. Llavors, són aquests àtoms, evidentment. Doncs hi ha potassi, sense el sodi, no podríem viure sense això, hi ha pràcticament dintre dels elements, fonamentalment són carboni, nitrogen, oxigen, fosfor i sofre i hidrogen formant l'aigua. O sigui que realment són monòtons en l'escala actual. Bé, llavors, el nostre planeta, en quasi totes les llengües que jo conec, li diu Terra, el planeta Terra. Encara que, si mirem bé el planeta, 75% és aigua, per tant, li diuen planeta aigua. Però jo us diria que se li pot dir millor planeta vida o planeta llum, perquè en el sistema solar pràcticament solament produeix llum el Sol propi. Io té unes petites volcans encara actius, no dic que no tinguessin, i segurament Encèlad, Io és el satèl·lit de Júpiter, Encèlad és un satèl·lit de Saturn, doncs hi ha unes emanacions, pot ser que hi hagi tectònica, perquè s'han observat això molt recentment, Encèlad és molt petit, però clarament la Terra produeix llum, per suposar, hi ha tormentes elèctriques, etc. I produeix llum de moltes maneres. Tenim els volcans, tot el sistema solar ha tingut volcans prèviament. A Mart hi ha un volcà, que és Mont Zeus o Júpiter, que és 5 vegades més alt que l'Everest, està extint. Llavors tenim, per suposat, tenim les tormentes elèctriques, que pot haver en molts sistemes, tenim focs orgànics que no poden ser, no pot haver foc d'aquest tipus a Mart ni a Venus, perquè no hi ha matèria que cremar. Tenim bacteris luminosos, com aquí, tenim animals, això és un fotinis, és la coqueta de llum que les americanes volen, les nostres van per terra, les podeu observar, però produeixen llum, no sempre produït per bacteris, tenim peixos i tenim ciutats, que fent el fluorescent i la bombeta que és. Nosaltres produïm llum, qualsevol persona, qualsevol extraterrestre podria detectar que som l'únic planeta del sistema solar que a part de la nostra estrella produeix llum en gran quantitat. Bé, llavors, les condicions mínimes per la vida, evidentment, això és la vida, i ho he posat moltes vegades, la història de la Terra té 4.550 milions d'anys amb un error de 20 milions, i si us fixeu més o menys en els meus braços estesos, que aproximadament deu ser 70 o així aproximadament, aquí comença
la vida, perdó, comença la Terra com a tal, aproximadament l'ADA, aquí és un temps de meteorits, de llampecs, no està formant, no hi havia aigua líquida, i seria el principi, això seria l'ADA, l'infern, això seria l'arquea. Aproximadament per aquí, on arriba la camisa, seria el que és segur, els primers ecosistemes, vida, primers ecosistemes, i tot l'altre, fins aquí, tot això són microbis. Primer, fins aproximadament a aquesta part del meu cos, microbis procariotes, no tenen nucli, des d'aquí ja ven els paramecis i aquestes coses, i aproximadament on tinc jo el rellotge seria ja l'era primària, la secundària, la tercera i l'actual, és a dir, que és molt recent. Per tant, els dinosaures caurien aproximadament per aquí, els mamífers caurien, estaven abans, però dominen aquí, aquí és el meteorit, i en l'ongleta doncs, serien els primats i la nostra espècie. Els nostres grups humans, els primats són més antics, doncs és un 3 milions d'anys. I aquí es tenim, aquí seríem d'això, i és una evolució fonamentalment microbiana. Bé, les condicions que es doni la vida, tal com la coneixem a la Terra, solament són tres. I una que hi ha d'haver aigua líquida. L'altre dia estava sentint no sé què i deia l'aigua, o sigui, vida a 120 graus. Clar, 120 graus quan la pressió hidrostàtica és molt alta, perquè l'aigua és líquida a 120 Celsius. Us diu vida a menys 12 graus Celsius. Clar, en cristalls de gel plens de sal, que per ara no coneixem reaccions químiques que no es puguin donar en aigua amb cert moviment. La temperatura, el moviment sigui més gran o tot, però necessita moviment. És evident que necessitem elements químics, necessitem, com he dit, aigua fonamentalment, oxigen tenim, carboni, nitrogen, fòsforo i l'aigua. I després el que és molt important és que hi hagi un sistema redox. És un sistema que està carregat negativament, que passa a un sistema, i això és la fotosíntesi, que és un sistema carregat negativament, però també es pot donar una química i amb microbis que poden captar el ferro, la font del ferro de Banyoles, algú la recordarà, doncs és ferro 2, pot passar ferro 3 i, evidentment, ha perdut un electró. I aquest electró és suficient per carregar l'ATP, com veureu després. Qualsevol reacció del tipus redox que pugui tenir un enzim que ho capti pot donar, pot mantenir la vida. Un d'ells és la fotosíntesi. Bé, llavors, és molt probable, o això està per veure, si a Mart s'ha donat Venus, Mercuri segurament no, la Lluna tampoc, però i Venus no ho sabem. Venus és quasi una exclusiva al russo, però Mart, que el coneixem molt bé, podria haver tingut vida i podria tenir ara. El que passa és que podria haver tingut, però la vida que es va fer diverses vegades, això m'ho deia, això no, el Margalef, jo la idea és que, doctor Margalef, al principi li parlava vostè, doncs és que clar, les forces no és els meteorits, i diu sí, però també la pot destruir. I això va ser per mi una observació molt gran. És a dir, la vida es podia, s'ha donat diverses vegades, segurament s'ha convençut, però la que tenim ara és una que es va donar aproximadament al principi de l'arquea, o sigui que algun dia amb els meus col·laboradors treballaré en la vida adeana, que és possible. Miller deia que era possible, però bueno, sabem que és la vida arqueana. La vida, el 3900 és la primera aigua líquida que coneixem, fonament d'Ixua, i poc des dels 3.850 milions d'anys es podria donar la vida. És perfecte. 3.500 ja havia aquest sistema segur, i ho tenim les dades. Bé, doncs llavors el que va passar és que es va establir, al principi hi havia un flux d'energia i un flux de matèria, el qual s'hauria acabat, segurament a Mart haurà passat, que hi havia matèria, la vida doncs esgota la matèria i para. Solament quan descobreixes el reciclament, que és el que fan els microbis, doncs és quan tu pots mantenir l'ecosistema. Això és el que van fer. Bé, llavors, com us he dit, segurament la distància al principi era, surt una de l'altra, però devia ser una lluna enorme i llavors un sol tènue i bastant allunyat. I actualment, i a la distància i el sol, doncs aproximadament s'equilibren per la nostra observació. En el futur no ens mourem molt de la nostra òrbita, la Lluna es va allunyant, però lentament, evidentment. Bé, això seria com una Terra adeana, encara al final, una Terra llarqueana, 3.900 al principi, això està la Smithsonian, amb l'estamatolisme, i la Terra actual. Té oxigen, un 20-21%, té Venus i té Mart, molt més dens.
Bé, això és l'evolució dels gasos. Sabem, per això és tan important que diu a Mars, ha descobert metà. Clar, és que el metà fonamentalment és d'origen biològic, és a dir, pot donar-lo, però també hi ha metà inorgànic. Llavors, al principi hi havia, si podeu veure, una quantitat de diòxid de carboni que ha disminuït, una quantitat de metà que també ha disminuït, però una quantitat d'oxigen que ha augmentat. Segurament això coincideix amb l'origen dels procariotes i això coincideix amb l'origen del paleozoic, o sigui, els trilobites i ja les formes que nosaltres coneixem rodones. Això és l'evolució que hem tingut. En la B, això molt breument, Monod, en la seva tesi doctoral, va assenyalar com creix un cultiu, la població en un moment determinat, és funció d'una constant, que diem mu, i la variació en el temps, la derivada del temps, de la massa original en el temps. Això és un cultiu pur. Llavors, jo ho vaig extrapolar, això, que la població, una població, doncs en el temps T seria una mu de creixement i la variació del temps, és exactament igual, una població. Però aquesta mu és la conseqüència de dos factors. Un, els factors kappa, que és la possibilitat de positiva, temperatura adequada, nutrients adequats, etc., menys una omega, que com sempre, doncs, em sembla que la professora Marta Sant l'altre dia utilitzava també omega, però una cosa que és la mort, indica el final, en el qual doncs, és el rentar, la depredació, etc. I els factors de mu, quan és, si K és més gran que omega, mu és superior a zero, per tant la població creix fins a un límit. Si és el creixement, les positives és menor que les coses negatives, mu és la mu és menor de zero i llavors al final la situació és mu es fa aproximar a zero i la població mor i no es manté. Bé, això fa que per definició qualsevol sistema biològic deixa, encara que regurgiti les coses dues vegades, com els conills, vull dir, al final, la que queda d'una població determinada, la població 1, és una cosa que no li serveix, però li pot servir per una altra, i ja està, vull dir, per ara doncs, podem fer una altra, i una altra, i una altra, fins que podem establir que l'última població provoca o produeix uns metabòlics que són aprofitables a la primera, i ja tenim el cicle. Un cop que tenim el cicle, doncs, llavors podem establir el reciclament, l'energia, fonamentalment solar, no dic que el sol no tingui importància, però fonamentalment és solar, la que tenia la Terra, però el reciclat és el mateix. És a dir, que ara que estem aquí, doncs vosaltres esteu respirant àtoms que han passat per el pulmó de Cleopatra, de Juli César, de Napoleó, que vulgueu, perquè són els mateixos àtoms, i no dir res de les coses que excretem i que consumim convertides en plantes. No entro, però de tota manera la matèria que tenim, excepte protons, que perdem una mica, però la matèria que tenim és la que tenim a la Terra. Si no l'haguessin reciclat, no podríem fer-lo. Bé, un cop que tu tens la sumatòria de cas que són positius, llavors tens un ecosistema que funciona. I llavors les poblacions el que fan és adaptar-se unes amb les altres. I el flux d'energia i de matèria que havia al principi, doncs al final la matèria s'esgotava i moria. Però ara hi ha un flux d'energia, no hi ha dubte, hi ha un reciclat de la matèria i els ecosistemes es mantenen fonamentalment microbians. Això ho fan els microbis. Bé, això és l'equació general del metabolisme, es deu fonamentalment a Van Niel, i és que tot procés biològic necessita una substància que estigui electronegativa o carregada, que és l'hidrogen, una substància electropositiva, que això es diria donador d'electrons, això captador d'electrons o acceptor d'electrons, llavors els electrons passen i els protons passen d'aquí a aquí, donen una substància més oxidada i una més reduïda. Ho veureu en el cas, per exemple, de la glucosa, que tot és colar de la glucosa. Tens glucosa C6H12 o 6, té oxigen i la glucosa dona CO2 i dona aigua, més energia. Llavors, sempre es parla de que l'ADP es carrega ATP, és un cicle, evidentment, però no es parla de que també s'obté poder reductor. No podrien fer aminoàcids, no podrien fer tres aminoàcids, si no hagués també el coenzim NAD o NDP que es carrega i que dona hidrogen.
però aquests acceptors d'electrons pot ser l'oxigen, però també pot ser el CO2, són les bactèries que donen metà, pot ser el nitrat, que són les bactèries que desnitrifiquen, pot ser el sulfat, i poden donar sulfídric. Llavors, sempre hi ha el canvi, és a dir, de carboni més 4 a menys 4 són 8 electrons, el nitrogen menys 3 a més 5, doncs també són 8 electrons, el sofre menys 2 a més 6, doncs també són 6, és completar la capa externa. Des d'aquest punt de vista és important notar que Van Niel ja va notar que el sulfídric i l'aigua són molècules molt similars, i el sulfídric, H2S, pesa doncs, 32 més 2, 34. I l'aigua pesa solament 18, per tant, a condicions estàndard de temperatura i pressió, qui hauria de ser gas? Tots saben el que és el gas sulfídric i saben que l'aigua no s'evapora. Per què? Perquè l'aigua és un polímer. I té unes propietats especials, però H2S i H2O doncs fa això. I això va ser el gran descobriment dels microbis, que es diuen cianobacteris, que van fer al principi, no sé, ho he posat aquest exemple, d'imagineu els couriers aquests que venen cada dia amb un camió i t'entreguen un paquet, no? I llavors doncs, entreguen el paquet i llavors l'aigua era el que estava allà, era un mitjà. Però un dia li diu, escolti, tu al carter, doncs tinc gana, per què no em dono una porta del camió? La porta del camió, i comença a... És el que va fer l'aigua. Al trencar l'aigua es va produir oxigen, es va produir la mort de la immensa majoria dels ecosistemes, va produir un gas oxigen gràcies al qual vivim nosaltres. La vida és anaeròbia, originalment és anaeròbia. Llavors, la fermentació és una excepció, perquè la fermentació no té acceptor, és la pròpia matèria orgànica la que és... I això, per exemple, fermentació per fer vi, no per fer pa. El llevat té glucosa, no té acceptor extern, i la glucosa dona CO2, aigua i alcohol, que de matèria orgànica, que és la que nosaltres aprofitem. En el pa és una mica diferent, encara que sigui el mateix microbi, perquè fonamentalment quan ens interessa produir gas, produeix gas, i quan ens interessa fer vi, hem de fer tapar-lo en condicions d'això. I això és més o menys les i els productes i tal. Llavors, Monod, el de la fórmula aquella, doncs va dir el que és veritat, l'Escherichia coli hauria de ser igual per l'elefant, que a més és veritat, i a més va dir, i si no és vàlid per Escherichia coli, no serveix per res, o sigui, no existeix, tot ha de ser amb l'uos. Bé, això no, els microbios d'aquí estan tips de sentir-lo, però més o menys la columna d'electrons va des de, comencem per aquí, a baix, aquí a dalt, que és molt electronegatiu, és la màxima del par electronegatiu, i va fins a la màxima d'oxidació, que és l'oxigen i tal. Però fixeu-vos de menys 4, això són volts, o podem fer-lo en milivolts, 420 a 820 milivolts, doncs hi ha un pràcticament 1,2 volts, que és suficient per carregar a qualsevol planta en una columna de vibració, ho pot fer. És a dir, és un potencial enorme que no... Bueno, això podria... Bé, llavors, la fotosíntesi, esteu, ja hem vist, molt més maco. Això, doncs, que nosaltres tenim un espectre visible, gràcies per dir aquesta del marge òptic, que no ho sabia, perquè, evidentment, penseu que hi ha insectes que ven ultraviolet, que els toros diuen que no ven el vermell, i que hi ha bacteris que veuen el vermell com a llum. És a dir, a 1.200 nanòmetres, l'últim, el par, acaba en 700 nanòmetres, a 1.200 nanòmetres les bacterioclorofiles poden captar electrons i els serveix, no dic la rodopsina. És a dir, però això és el que nosaltres veiem i que les plantes aprofiten, el que es diu fotosíntesi reaction, que és entre 400 i 700 com hem vist, i és el que li diuen color. Bueno, aquest és interessant com es mesura, perquè estem al principi, quan treballaven el Sisó i l'Isabel li consta, doncs treballaven amb lux, amb watts i tal, això és inexacte. Has de mesurar la quantitat de fotons. I llavors es va aparèixer una unitat, l'Einstein, que no hi havia dimoni, ni el físic, li vaig preguntar tots, incloent a la Marifí, i no sabien què dimoni era això de l'Einstein. Doncs l'Einstein és el número d'Avogadro de fotons, en comptes d'àtoms i tal. I llavors, clar, un micro-Einstein que estava mesurant, doncs són 10 elevat a 17 fotons, etc.
capacitat dels bacteris vermells és molt més, treballa amb major detectat, però encara no m'ho crec, a Banyoles, a un microEinstein, però segurament podia ser un error. A 20 metres, un clorobium podia ser una bacteria que s'estava morint. No, això no hem publicat perquè és difícil, però 10 microEinstein viu bastant bé, a la vegada 10, 100 microEinstein. I ja ens comencem ja amb les plantes, que ja, que és el cap i la fi, són els cianobacteris, que és des d'un miliEinstein a 10 miliEinstein, els dos. No entro en detalls, però evidentment és. Bé, llavors, tot funciona, com és Hutchinson, un gran ecòleg, doncs va definir, va fer un llibre que deia Ecologia, Ciència i Nebosia. És a dir, això és una mica com passa, per dir d'alguna manera, en la ratonera, el mousetrap, que fa 60, 70 anys que es fa als diferents teatres, a la cantant calva, es fa al Teatre de Luixet des de fa els anys 50, la gent continua sense entendre res, però ho fan. Ara és evident que els actors no són els mateixos, encara que el que això, és a dir, canviem l'escenari, però el teatre que juguem fent. Hi havia, quan solament hi havia dinosaures, doncs hi havia el gran depredador, tal, els productors, carnívor i tal. I ara que ja hi ha uns altres que es podien menjar els dinosaures, doncs teníem això. Però és el mateix teatre evolutiu en diferents actors. Llavors això en un bosc, això funciona depenent de la energia de la llum, que va penetrant, l'escala que podem fer en boscos és aquesta, quan passem aquests llars càrstics en què hem treballat ja podem fer escala de mil·límetres, i quan passem, o tocarem molt els microbial mats, que actualment està treballant la Isabel, i nosaltres, doncs ja és una escala de micres, etcètera, però és la mateixa estrella. Aquesta estrella de Sol i Lluna, actualment en un cicle d'aproximadament 24 hores, que o 12 hores cada un que ho mou tot. Bé, això és solament, no entraré, que hi ha una fotosíntesi prèvia, que és d'aquests bacteris que utilitzen sulfídric i altres fonts, i que unes, la límbia, que està aquí, els cianobacteris, van descobrir com trencar l'aigua, utilitzar dos fotosistemes, l'1 i el 2, donen una gran energia, i al cap i la fi, les plantes el que tenen són cloroplasts, i aquests cloroplasts són cianobacteris que s'han incorporat de manera endosimbiòtica, per exemple. No. Bé, això la com funciona? Pot funcionar, llum per suposat, però no funciona, no trenca l'aigua ni produeix oxigen. Llavors això ho podem fer, això ara li han encarregat al CosmoCaixa fer les famoses columnes de Vinogradsky, en què en una columna doncs podem veure, i ara actualment hi ha dues a CosmoCaixa que les van fer nosaltres fa anys, no? I hi ha unes algues al principi, després hi ha bacteris del tipus vermell, altres vermells, verds, i això negre, que són reductors de sulfat. Solament saber que la clorofila A és un isòmer de la clorofila A, i llavors primer va ser la clorofila A. I els pigments d'absorció, i torno a repetir el professor Margalef, han recordat per tot, els dos pics de 400 i 665, doncs el cas de les bacteriofila està desplaçat. Però no solament això, sinó torno a dir que aquí hi ha 1.200 ja. Llavors, també tenen carotens, etcètera, etcètera. Com estem de temps? 5 minuts queda? Va, acabem. Bé, això és, la Isabel resulta molt conegut, un petit llaquet que hi ha aquí, que tinc. Sempre dic que és com el pis de la Preisler, té 500 metres quadrats, vull dir, no li diuen llac, la gent ho busca i no té llac, no té res. I llavors doncs es tornava vermell, van tenir la sort que es tornava vermell perquè els bacteris arribaven normalment, ara ja. Això és el gran llac de Banyoles que van estudiar durant molt de temps. I es pot estudiar també tamisos microbians aquí en la punta de la banya del Delta, de l'Ebre, tenen aquest aspecte, o la Camarga, que són més còmodes perquè a part que estàs en molt bons restaurants i al costat d'Alt i de Nims i Montpellier i tal, estàs molt més bé que, amb tot el respecte, que Sant Carles de la Ràpita, però pots anar en cotxe i tal, i a més són unes salines que estan molt ben conservades. O sigui que són 450 quilòmetres, però val la pena l'etua. Bé. Llavors, això és la forma més antiga de vida d'ecosistema que coneixem, és Warraguna, això està en el Smithsonian, com o no, això és Shark Bay, que són estomatòlits actius, això són els diferents llocs, això és una cosa que van fer, van publicar, molt curiós, que no insisteixo, però fixeu-vos com la vida es converteix en pedra. Unes límbies, segura, no, el micro
microcolos, que està aquí, vivito i coleando per allà, que es va comprimint, ja té unes vaines aquí, ja se li veu que no està molt així, aquí sé que hi ha unes límbies, pas, i al final no tens més que carbonat, calci i roca, i això en un mil·límetre. Vull dir que no... De totes maneres, els estromatolits creixen els tapissos molt poc, solament un mil·límetre a l'any. Però un mil·límetre a l'any és un quilòmetre cada milió d'anys i la Terra té molts milions d'anys, tenia temps per fer-lo. Bé, llavors, ja això serà molt breu perquè els sistemes dependents, la taxonomia de bacteriana és totalment diferent del que he estudiat, és complicadíssima i resulta que les bacterioclorofiles, les rodocines, etcètera, estan en molts llocs i encara, això en part es deu al treball de Ramon Massana, de Carles Pedrós i de Ponceus. Bé, això solament que les membranes funcionen sempre igual, tinguin un lloc o l'altre i hi ha molts bacteris. I després, doncs, evidentment, a la Terra tenim algun exemple. A l'Antàrtida, tapats per 4 quilòmetres de gel, hi ha com a mínim 170 llacs, més petit que el Vostok. El Vostok significa Occident, i està bastant controlat pels russos, i llavors doncs, té 4 quilòmetres de gel i aigua, suposo en estat supercrític. Hi ha un bacteri aïllat aquí que és termòfil, si és possible que hi hagi una font termal, però un llac que és més gran que la província de Múrcia, que està allà al mig, ja torno a dir, doncs té vida, segur, aquí té microorganismes. I el problema és doncs, no contaminar-lo, etc. Hi ha molts exemples de vida que no depèn del llum. Bé, i aquí doncs, ja tenim naus que han anat han passat per Júpiter, que encara no sabem com és, aquí estan les distàncies i les mides dels satèl·lits. Està un candidat, seria Europa. Europa té una capa de gel de 7 quilòmetres, segurament a baix tindria aigua en estat supercrític, llavors seria un candidat, no necessita llum, o tindria poca llum, però un candidat, no ho sabem, segurament no hi haurà ni hi ha hagut. Llavors, Saturn té tants satèl·lits que podrem triar, i un d'ells no sé si ho trobaré perquè és molt petit, Encèlad, que és el que ha cridat l'atenció, sí, aquí està, que ha cridat l'atenció amb una portada de Science perquè té una mena d'emanacions, etc. Vull dir, tampoc ho sabem i és massa petit per tenir vida. Llavors, el que coneixem molt bé, entre altres coses, el que han fet els americans i més o menys són Mart, que té un pol que té segur gel. Mart, el planeta Mart ha tingut aigua. Fa 4.200 milions d'anys tenia aigua com la Terra, es veuen grans canons, es veuen meteorits i tal, però el va perdre. Llavors, doncs, hi ha restes claríssimament. Llavors, podria ser que en la superfície quedi o vida o restes de vida. No sé, podria ser que fossin restes de vida. Llavors, hi ha un cas molt famós, que és l'IH84001, el meteorit, que, clar, els que ho estudien estan interessats en dir que té vida, que és una mostra de vida, o que si no els hi paguen, vull dir, com has d'aconseguir diners de la NASA i tal, doncs, està, i veu unes partícules que resulten no eren, etc. El que ha passat amb aquest meteorit és Allen Hills, en l'Antàrtida es van recollint de l'any 84 la mostra número 1. Llavors tenia unes coses, unes formes carbonatades que deien que eren forma de vida, no ho eren, i té magnetita. Un company nostre, Jacek Vierhoff, que ara està, ho hem perdut, en la Universitat de Lleida va perdre per Madrid, doncs està insistint en que aquesta magnetita és d'origen biològic. I, de fet, hem treballat durant un temps estupendo amb el professor Tejada, estava molt interessat. Bueno, doncs això segurament va saltar amb un meteorit de Mart, sabem que era de Mart, va girar i aproximadament el temps d'Altamira doncs va caure a la Terra i va caure en molts llocs, però l'Antàrtida es queden conservats pel gel, etc. I és un candidat a demostrar. En qualsevol cas, la seva edat és molt antiga, o sigui, si hi hagués hagut vida en aquella època no seria aquesta forma, però ho deixem als experts que ho fan. Bé, en planetes extrasolars, hi ha més de 3.000 ara, i un planeta i els diaris diuen tal, doncs igual que la Terra, no? La Terra, la mida, etc. Al principi són més de 3 grans grossos, però hi ha tants planetes extrasolars i tantes estrelles que poden donar, que, i com hem dit que la condició no és la llum, sinó potencial redox,
doncs les conclusions és que seria bé. Llavors hem fet ecosistemes molt senzills, que eren al principi sistemes prebiòtics, sistemes arqueans que es van complir, sistemes actuals són, i el que enviem ja s'està fent, l'OFLO que ha intervingut en Green Earth, Green of Mars, d'enviar alguna nau i veure si poden fer-lo, que evidentment seran ecosistemes molt primitius. Llavors, bueno, doncs tenim com la ràdio i la tele catalana, l'espanyola no la necessita, doncs necessitem anuncis. Bé, això és el que, una de les coses que fa l'Acadèmia Europea, aquest hub. Això és el programa que vam fer a Lisboa fa 2 anys, que repetirem, en el qual podeu veure que, a part d'il·lustres homenatges a Rosalía i tal, aquí hi havia, bueno, està Álvaro Rújula, que va fer una conferència magnífica, però també hi ha fins i tot biòlegs i arquitectes i altra gent de Malvivir. Dels símbols que teniu tots, doncs nosaltres, la Merche, fonamentalment, li ha afegit la forma de la Terra, volcans, humans amb foc, bombetes, peixos luminosos, etcètera, calamars luminosos, fongs luminosos i bacteris luminosos, però no ens han fet cas i no hem proposat. L'oficial del 2015 era aquest i l'oficial del 2018 és aquí. S'ha de dir que és la, ja a partir d'ara, cada 16 de maig, doncs serà això. Bé, llavors publicarem un número de la revista Continuum to Science, en la qual hi ha Manuel Eitor, és l'actual ministre d'Ensenyament i Ciència i Tecnologia, parlarà d'això, el treball d'Alba de Rújola i un record a Salvador Reguant, que va ser el fundador de la revista. Bé, 2 articles, un de Manuel Eitor, que ha dit, i un altre article meu, que em parlo d'això, precisament, de que el sol era molt tènue i la lluna era molt brillant i les primeres formes, i això sortirà. Això va ser, tenim 2 excel·lents museus de ciència natural, excel·lentíssims, tenim un al Museu Blau, que recomano que aneu, amb un magnífic edifici del Sol de Merón, i que li van fer aquesta cosa telefònica, pensava que l'esfonsaria, però segons diu la directora Anomedes, li serveix per reflectir el sol i li toqui el sol al despatx i no li tocaria, però realment és un edifici preciós que no sé en mans de qui està ara, però realment val la pena visitar-lo, està en el fòrum al principi d'això. Val la pena veure l'exposició permanent, que és la primera vegada que es parla de microbis. Llavors, doncs, hem passat d'aquesta època a l'Adià, hem passat per aquests volcans, etc. I això ho podem reproduir avui en dia en una columna, en una proveta, ho podem fer, i les conclusions podrien treure més, però aquí les teniu, i em permeto llegir-les, que la vida pot aparèixer a la Terra en diferents ocasions, no ho saben, jo crec que sí, però no exclusivament en l'Eoarqueà, fa 3.800 o abans, però no més tard d'això. Les formes de vida actuals o extintes tenen el mateix origen. Tot el que hem descobert, podria haver altres, però no les en coneixem. La Terra és l'únic lloc on sabem que hi ha vida, les condicions mèdiques per la vida, el metabolisme implica en canvi de potencials redors. No necessiten la lluna i la fotosíntesi, encara que la fotosíntesi va molt bé, sense fotosíntesi no hauria vida a la Terra. La vida és possible, encara, al llarg de l'univers. Els microorganismes van descobrir la fotosíntesi, van fer el reciclament, etc. I una conseqüència és que els microorganismes van ser els primers en habitar la Terra, eren aquí abans que nosaltres, s'hi quedaran després que la nostra espècie s'hagi extingit o hagi hagut d'emigrar a altres llocs de l'univers. Segurament nosaltres no ho veurem, però passarà segur. Si és que les espècies duren aproximadament 3 milions d'anys i el grup Homo porta 3 milions d'anys sobre la Terra, o sigui que deben estar molt a prop. Bé, solament això. Gràcies a tots. Això és el mateix que dit en anglès, que queda molt més cult i tal, perquè es parla en anglès, l'altre no serveix, sembla que el català no serveix per res. Sobretot que en anglès es poden fer jocs de paraules com Life from Light, Light for Life, que és una cosa. Bé, doncs em sembla que ja no queda. Doncs, perdoneu, no sé si m'heu mirat el temps. A veure, aquí ja hi ha... Però un micròfon, sí. No. Estem a la
a la Griselda i a la Doina els agraeixo que es quedin a les hores estes, que s'han estat tipes de nosaltres. Tinc entès que la quantitat d'aigua en el sistema solar és diverses vegades la massa de la Terra, no? Sí, és sorprenent, és sorprenent. En l'univers hi ha molta aigua. I la meva pregunta és, una de les hipòtesis és procedent de cometes, no? Vale. I això és en tots els cossos del sistema solar o hi ha varietat? Bueno, anem a veure. L'aigua és la forma estable e inert del protó. El protó és molt reactiu. I si el protó no té, i per tant l'oxigen, que sí que existeix a l'univers, es combina el protó i dona aigua. La quantitat d'aigua, clar, l'aigua està a un Kelvin, evidentment està en forma molecular, no atòmica, penseu que l'aigua que tenim nosaltres és un polímer. Per tant, aigua en l'univers hi ha, menys que protons, hi ha aigua en l'univers hi ha. L'aigua, per tant, es condensa i al fer el Sol, el disc planetari, va deixar molta aigua. Una altra cosa és l'aigua que tenim tan abundant en el nostre planeta, que li podríem dir planeta aigua, d'on ve? Doncs, en principi, de l'emanació de l'atmosfera primitiva, en tots els cossos fa una emissió de CO2 i d'aigua, tots. Però normalment es perd per diferents coses. Mercuri ha perdut, per la que no té gravetat suficient, la Lluna ho ha perdut, i la Terra, si hagués estat a 250 Kelvin, tampoc ho hauria mantingut. És una interacció, que va tenir vida, que va permetre tenir, per exemple, una capa d'ozó, etc., de baixar la temperatura, i per una altra part, l'aportació. Oró i altres persones, Joan Oró ho deia, doncs que era d'origen cometari i sembla que la marcant per la marca del deuteri seria podria, molt probablement, no l'únic. Mart tenia aigua, tanta aigua com la Terra. Venus no ho sabem, de Venus no ho sabem. La Lluna segurament no la va adquirir. El que passa és que la Terra s'hi ha quedat. És llavors, és la... Però l'aigua a l'univers és, després dels protons i l'heli, és una de les coses més abundants, molt més que el carboni. Però... Amb això és que Mart m'ha semblat com llegir que va passar que al refredar-se, aquests corrents convectius dels ions a dins, la Terra es van parar, i llavors va perdre el camp magnètic. I el camp magnètic que tenia el protegia del vent solar i tal, i llavors al perdre'l, doncs el vent solar es va endur a l'atmosfera. Pot ser que això hagi sigut... Sí, no sóc astrofísic, és aficionat, ni tan bo estudiar els planetes. I tenim l'Ignasi Casanova, el Jordi Llorca, un dia el portarem aquí, que són uns autèntics savis a la Politécnica. I llavors ells el que m'han explicat alguna cosa. El que passa és que la Terra sí que té una sèrie de característiques rares. A part de tenir un satèl·lit tan gros, el canvi, la Terra ha tingut magnetisme, però abans el pol nord estava baix i el pol sur i tal, i totes les marques. És a dir, el que nosaltres sabem de la Terra, aquí hi ha un problema escolar. A la universitat. Vosaltres i jo pensem que és veritat el que ens diuen. I els estudiants encara més. Únicament que els estudiants ja no saben. O sigui, feu la prova, agafeu un nen petit i diu que marqui un telèfon d'aquest d'Aro. A veure quants saben que s'ha de fer així. I l'altre dia va sortir un acudit per on s'enxufa un llibre. Bé, no ho sabem. Això és un error, no marcar les coses anteriors. Bé, això vol dir que nosaltres tenim uns conceptes que abans no existien, que abans no ho deien. Llavors, els nous conceptes no neguen tot l'anterior, sinó que tal. Per tant, per exemple, la Terra ha estat coberta de gel en el Juràssic. Era una placa de gel. Fins a l'època històrica han tingut èpoques molt fredes en l'edat mitjana, en el segle XVII. És a dir, uns canvis climàtics importants. I la vida sempre ha resistit, fonamentalment als microbis. No així als animals. És a dir, les extincions, que estem en la sisena extinció, ha hagut 5 extincions, però solament des del Paleozoic. No saben ni el... Però és que és molt curiós. És a dir, l'origen de la vida, la Mercè una vegada diu l'origen de la vida i parlen dels dinosaures. No, és l'origen de la vida que diuen ells són 541 milions d'anys, que no és res, és l'última part, des del meu rellotge fins aquí. I això ha hagut 5 grans extincions, estem en la sisena. Però quantes extincions? I Pangea, Pangea, sabeu quant té Pangea? Té solament 225 milions d'anys.
Si aneu al museu, us recomano, al Museu Blau, veureu ja una cosa molt divertida, perquè jo volia una esfera grossa, una esfera molt cara, no la podíem pagar, i m'han fet una llentia grossa. Però és molt interessant, perquè hi ha des del Big Bang fins a l'actual, però para l'actual i fa la prolongació als 10 milions d'anys que venen, en la qual no hi haurà Mediterrani, però penseu, solament per dir una cosa molt recent, els nostres amics es riuen de que és recent, 10 milions d'anys, és que la península Ibèrica, més o menys que pertany a la placa europea, no pertany a la placa, estava més o menys junt amb la Bretanya, en les illes britàniques, i va girant, i segurament el delta de l'Ebre no estava en el Mediterrani, perquè el Mediterrani no existia, estava més o menys on està el Cantàbric. Fa solament 5,5 milions d'anys ve la crisi messiniana. El Mediterrani era un desert, hi ha una capa d'això. Fa 5,5 milions d'anys no hi havia humans, però sí que hi havia primats. Llavors es va trencar, segurament no per Gibraltar, possiblement més a prop de Sierra Nevada, i va començar a entrar aigua que va durar uns 100.000 anys. Però no solament això i el més bo, això ho va fer Su, ja deu ser mort, jo he conegut quan era molt gran, però Gray, que era estudiant seu molt jove, professor de Columbia i ja a Columbia University a Nova York, va fer una teoria fa uns anys, l'Arca de Noé, en la qual diu que el Mar Negre és producte de la invasió. I això tots els microbiòlegs han explicat sempre que el Mar Negre és l'únic mar anaeròbic, perquè la part de baix i el Bòsforo, que vol dir jo porto bous, té dues corrents. Una corrent, clar, els rius fa 10.000 anys eren molt potents, el Danubi sobretot, i el Volga i tal, i l'aigua dolça i l'aigua salada entra per dir què va passar segons aquesta teoria, i bon, segurament és l'única, han baixat amb un submarí i han vist palaus a 90 metres de palau, no? Hi ha quatre pedres i quatre roques, però hi ha. I és que segurament en època històrica, aproximadament fa 9.000, entre 9.000 i 100.000 anys, moltes vegades no sabem si compten els 2.000 nostres o no, doncs es va trencar quan hi havia poblacions neolítiques, com a Banyoles, i es va trencar i van veure que un llac d'aigua dolça en el qual pescaven doncs començava a pujar de nivell, aproximadament 90 metres, i es van convertir en un mar salat, és el Mar Negre. És a dir, que això és una cosa fàcilment, pràcticament admesa sobre això, i és 100.000 anys, o sigui, les nostres rebesavis estaven per allà. Us recomano també, no està, és una llàstima, en el Museu Arqueològic hi havia una exposició sobre Banyoles, preciosa, perquè Banyoles, en la Draga, s'ha descobert una població neolítica, d'això parlem el proper mètode, la revista de València, parlem d'aquella cultura neolítica i fa 7.000 anys, 5.000 abans de la nostra. Ara està allà, val la pena veure-la, però també l'explicació, els microbis, avui he llegit un article, els microbis i el comportament social, els microbis es relacionen tot, alguna de les coses eren veritat, però una altra vegada els microbis. Per què s'han conservat a la Draga 200 pilots? Perquè Banyoles té 1,5 grams de sulfat per litre, el mar té 3. Es donen ambients anaeròbics, perquè del sulfat es fa sulfídric, un ambient anaeròbic, i en un ambient anaeròbic no es degrada, es conserva matèria orgànica. Aquella llegenda que diuen que si va caure un, que no sé si és cert, alguna va caure un casament i llavors ens van ofegar tots, la gent tenia por i tal, les senyores de l'any 20, 30 i els cavallers amb el tal, que van caure i als 6 mesos, diu la llegenda popular, van aparèixer mig cossos, o la part de dalt o la part de baix. És perfectament possible. Perquè una zona en la qual caus, la part de baix és aeròbica i la part de dalt és, i una es degradarà, i depèn de com hagin caigut, si hagin caigut així. No dic que sigui cert, no dic que tampoc sigui certa aquesta llegenda, segurament seria fàcil averiguar, però que és perfectament possible. I per això la Draga és un poblat neolític que va durar solament 300 anys. Val la pena anar a Girona per veure com s'han conservat els estris, les astres, com vivien, ja eren caçadors, eren ramaders, però continuaven caçant. I també eren recolectors, però ja tenien llegums, ja tenien mongetes, ja tenien pèsols,
els cereals, que cereals, ordi, i en aquella època totes aquestes poblacions fan una cosa extraordinària, es produïa alcohol. Totes les civilitzacions produeixen alcohol. Un pa fermentat, però fonamentalment alcohol. I l'alcohol, els xinesos i els japonesos, que no, els xinesos no tenen cereals, bueno, perdó, no tenen cereals, ja estic pensant, no hi haurà cereals, plantarem solament, plantarem arròs, l'arròs és un cereal. Bueno, teníem arròs i fan el sake. A Mesoamèrica és del suc de l'àgave, però és també un bacteri, i fan el pulque, i després els espanyols fan el tequila. Eh? El tequila és espanyol, no és indi. I aquí doncs, fem o la cervesa de l'ordi, o el vi del raïm, o la hidromel, també. És a dir, tenim una sèrie de líquids fermentats que té, i tenim iogurt, formatges, etc., que ens va permetre això. Això és la revolució, autèntica revolució neolítica, val la pena. Bé, lo de l'aigua, segurament, o sigui, la Terra s'han donat dues coses. Ha caigut molta aigua, no hi ha dubte, però no s'ha escapat l'aigua. I els astrofísics m'haurien d'explicar això, de, segurament l'orientació magnètica, segurament influeix, i ara hi ha una capa d'ozó, o sigui, la Terra és un planeta protegit, no desprotegit com és Venus. Eh? Estem bastant protegits, gràcies a això doncs, no ens morim per la radiació, però no ho sabem, no ho sabem però ho sabrem. Eh? És la diferència de la ciència. Bé, allora. Jo crec que ja us he cansat massa. I a tots, al físic, gràcies, estic molt bé amb el físic, estava, sento si he fet alguna incorrecció amb el potencial redox, amb els kelvins i tal, però jo vaig amb molta prudència, però he intentat, a nivell de biòleg, que no és molt, eh?